Bon dia, Bona tarda. Bon vespre. benvinguts al podcast número 8. Em És pensava el vuit, que oi? no te'n recordaries del número. Avui me'n L'altre recordo. dia no se me'n recorda, i era el 7. Bàsicament me'n recordo perquè acabem de ficar les notícies ara. Ricard, com sempre, Com sempre. mític número 8, Iniesta, Andrés Iniesta. cert? Dels millors 8 de la història. Cert? Número 8, esquís? Cert? Vale. Estic pensant, a veure, a part d'Andrés Iniesta, en altres àmbits de la vida, què us pot recordar el número 8? No ho sé, la veritat. Tipo, A l'infinit. Ja, és el que estava pensant. sent sincers, tots l'utilitzàvem conjuntament amb el 0 i el 2 per agafar la calculadora i ficar bups quan la giraves a classe. No. No, no, No. tu utilitzaves. Tio, Mireu el el que feia a tingut classe. infància. Sí, però no. O sigui, segurament algun cop de la vida sí, saps? Però no era una pràctica habitual. Sí que ficaves merdes a la calculadora perquè Saps quin t'avorries, és el però problema? Saps quin és el tant. problema? Que jo sé ficar lletres normals i Ja, no ficar ja, buits ja. i coses així. Totalment. Precisament t'estic dient infància. Què fiques amb lletres normals, tu? Jo et fico la paraula A que la vulguis. calculadora tens amb lletres de la A a la F. Sí. No, hi ha una lletra que no hi és, la J. La J, ah. Ho sé. Bueno, la clar, perquè és fins la F, no hi ha la J. Sí, és veritat. Després hi ha la X, la I, la Z. Després hi ha la X, la I, la Z. I la T. Clar, per les variables. Sí. I llavors en els símbols d'enginyeria n'hi ha bastantes més, eh? Sí, però si les cliques ja és com un conversor, per tant no et deixa seleccionar. No surt exactament. Bueno, que, N'hi ha alguna, n'hi ha alguna. Que M'avorreixo molt a mates, ho he això ens investigat. dedicàvem a fer Molt bé. a classes, no? En comptes de fer mates com a tal, doncs... Sí, bàsicament. Mira. O física, i per això sempre anàvem Però no, soc incapaç de pensar en algun altre 8 que sigui mític, saps? No et diré qui ara... Bé, mira, Pedri. Pedri. Pedri, I en Iniesta. Xavi amb la selecció. Però les seleccions la pela. Està molt fatxa, Enric. està No, aquí us ha passat. Estàs Aquí us heu passat. molt espanyolito. Aquí el que viu a Barcelona és ell, no jo. Respecte amb els rangs. Capital de Catalunya, per cert, per molt que estigui feta merda. Sí. Capital de està feta Catalunya merda. hauria de ser Vic. Tampoc ens passem. No? Tampoc ens passem. No, ja, em sent sincers que Barcelona està feta una puta merda. Tipo, com a capital donen bastant mala Des de imatge. que vas anar-hi segons tu, quins punts. Casualitat. Sí, sí. Jo he portat la cocaïna a Barcelona. Porta bastant temps feta merda, en principi. Bueno, que aviam, jo m'agradaria poder-ho comparar, saps? O no comparar-ho, doncs. Però sí que sembla, per tema estadística, que tema criminalitat Ho comparem i amb la Manlleu. ciutat està feta merda. Ho comparem amb Manlleu. Bueno, i està perfecte. Tipo, és molt maco, turistes s'ho passen molt bé, l'únic que igual tornen sense cartera. No, igual no, tornen. Sí, Això és una putada. O Sí. amb una punyalada al ronyó, saps? coses d'aquestes. Depèn del carrer que es fiquin, saps? Si es fiquen... Com en Zaza. Depèn en del- Zaza Bueno, per però és que carrers. et fiques superfàcil al Raval, a Barcelona. Si estàs pel centre, Va, clar, això sí. Qui viu al costat de la mina? bones. Viu al costat de la mina. Fora de més, a la mina s'està bastant chill. T'han apunyalat ja? No. Et queda Aviam, poc. jo havia sentit que tot això, aquests barris ja no eren... No eren Va, tan... no estic dintre la mina, estic a prop. Ja, però jo havia sentit que els barris aquests havien evolucionat i que no eren tan problemàtics o que, Sí. que era més l'estereotip que res. No ho sé. I també vas llegir que Espanya era rica. Què vols que et digui, tio? Òbviament. Bueno, hi ha l'anunci aquest per Barcelona. Ja l'heu vist, no? L'anunci aquest per Barcelona. Quin? El d'Espanya, el país més rico del món. Ah, sí, Ah, érem és- cultura. a Que veure, refereix a nivell cultura, sí, és veritat. Sí, ho vam comentar. Sí. Cert. Doncs bueno, estaria bé que anéssim obrint les coses, perquè hem començat el podcast i no tinc ficada ni la conta de la secta. Que bueno, es fa un canvi ràpid, No ara ho passa faig. res. i Ara ja és està. quan et falla el wifi i no podem posar... No, els datos, aquí no hi ha wifi. Ah, bueno, clar. Però bueno, no, ja està, ja carregarà. Doncs això, 8 d'Iniesta i Pedri i de Toni Kroos. Després comentarem alguna coseta de futbol, algun detallat. No, Nosaltres, no, mira, de fet un amic em va demanar parlareu del Barça quan ens va eliminar el United, quan vam perdre contra l'Almeria, i jo, no. És el nostre podcast, decidim quan parlar del Barça. Si guanyem, parlem. Haguéssim perdut contra el Madrid? No es parla. Com que hem guanyat, ho restregarem davant de tots els madridistes, tio. Sí. Clar. Censura, bàsicament. Nosaltres diem el que volem. Òbviament. Censura és la Ja solució. ja vam avisar que no vinguéssiu aquí amb l'intenció de ser de que si fóssim el vostre informatiu. Aquí parlem del que ets interès. Ricard, un moment, estic llegint la primera notícia. M'has copiat una notícia. Quina? Aquest l'has ficat tu? No. Ah, vale, doncs no m'has copiat la notícia. Jo n'he ficat una avui. Una només? Una, i la tinc en el mòbil, no l'he ni copiat aquí. Molt bé. Sóc un crac. Jo també en tinc dues al mòbil. Així ja està. És que no podia fer spoiler, ho sento, són massa bones. Doncs comencem amb la primera notícia, que cada dia ens allarguem més amb la intro. Portem 5 Hòstia, minuts. baixo el brillo, perquè si no ens quedarem aquí d'aquí mitja horeta. Sort d'haver-t'ho dit abans de començar. Òbviament. Quanta bateria? 90?
Estem cardats. No, anem bé, va. Anem Comencem bé. primera notícia, doncs. Primera notícia. Una persona compra un rellotge a AliExpress perquè diuen que és intrencable i fa de tot per destruir-lo i no ho aconsegueix. Com AliExpress. com aquell anunci de l'Ibai de El reloj irrompible. I quin rellotge és? Allò havia de ser el clip de l'any. Hi ha marca o alguna cosa? És... Pues no ho he llegit. Però val 132 euros. Va del 100 als 132 Barat, euros. barat, jo vaig barat. Home, si és tan Si no es trenca, intrencable, si no es trenca. 1.500 quilos Però és que d'un et surt- cotxe, una tona i mitja no l'ha et trencat. surt més a compte comprar-te un Casio. D'aquells, els típics, No. tampoc es trenquen. I et val què? 15 euros. Però això és una smartwatch, no? O no? Però per què vols un smartwatch? Home, pues, no sé, perquè és smart, perquè té coses que un Casio no té. Ja tens, Home, Pere, ja tens tio, el mòbil. Pere. I què? Què en treus d'un smartwatch? Llavors, amb un examen te l'has de treure... No, però a vegades, en comptes... Mira, no faria servir tant el mòbil si tinguessin una smartwatch. Amb què mires l'hora? Bueno, tu vas en rellotge. Sí, vaig però en si no, amb què mires l'hora? Amb el mòbil. Amb què mires les notificacions de merda? Amb el mòbil. Ho tinguessis el rellotge i el mòbil el faries servir menys. Però és que jo vaig a venir que em distrauria més, sincerament. Tipus, estàs estudiant, et vibra el rellotge i... Podríem Home, dir que el fiques en silenci. Nil, podríem dir que els que es descarregaria una aplicació per fer un cub de Rubik Massa clàssic. aquí en el smartphone. A mi Estaria m'agrada classes, el smartwatch, compreu-me un rellotge. Per què, Sisplau. per què te l'instal·les el rellotge si en la uni ja pots fer servir el mòbil? Ja, és veritat. Què? Ah, el que dels cubs. Per cert, potser sentirem una motosserra. Ja, no, de fet l'altre dia es va sentir una miqueta. Sí? Ens l'estan liant. Doncs avui sentirem un altre cop la motosserra. No, passa No res. sentia molt, però Si una cas, miqueta. talem un moment la càmera i fem que calli. No. Calla! Estava jo processant pensant, a nivell edició, podem fer que el soroll... Realment algú es podria fer, però... Però no arribem Però a tant. no. No arribem a tant. Perquè hem editat els vídeos els últims cops. Bueno, he editat, No, perquè feia... l'últim no. No, perquè no vam haver de fer talls. Si no hi ha talls, es veu tot més original, saps? I és bona senyal perquè no ens fiquem amb tants merders. Doncs Bueno, això, que el rellotge m'estic aquest... controlant, vamos. Aquest rellotge que sobreviu a tot. L'han Bàsicament. congelat, li han passat per sobre amb un No cotxe... posa marca, Saps què seria maco? Ja, jo crec que no té marca. Típic d'AliExpress no té marca. Seria tan maco que ara amb aigua s'espatllés. No, si l'ha ficat amb aigua bullint. Ah, vale. Perquè què passa quan compres coses a AliExpress per esquís? No com arriba. els teus auriculars? Van bé. Sí, però hi ha la marca... Fica Xiaomi, però té el mateix que tinc jo de Xiaomi, la veritat. Sí. Sí, la caixeta dels auriculars on carreguen I posa fica la M de Xiaomi. M i s'hi fica l'eslògan de Xiaomi. Però quan et va costar? Hòstia, diria que uns 3 euros. És que està tirat de breu. Barat, jo ho vaig fer. Jo de fet vaig comprar aquest micròfon, el vaig comprar per AliExpress, però el vaig comprar per la botiga oficial que estava dintre d'AliExpress també. Saps? Vull dir, com a Amazon també hi ha coses de merda. Però has de buscar a veure on Però és que compres. AliExpress realment també és una... És un Amazon, el que passa que hi ha més merda. Has de filtrar Sí, més. has de filtrar. Has de saber Ricard, Què? que al meu ordinador Ah! Què vas fer-hi? estava a AliExpress i va sortir un anunci d'una joguina Sexual. trapella, la va clicar i ara cada cop cobra AliExpress ho tinc empatat de joguines En d'aquestes. sèrio? Sí. I a més li vaig clicar allò i després vaig seguir buscant per allà perquè encara li aparegués més. Sí. O sigui, ara ho obro i em surt una Quants polla. n'has comprat ja? Què? Quants n'has comprat ja? Cap. Segur? Ja. Segur. Soc cícliques qualsevol, diu. Descompte per sobre l'únic que ha comprat. Sí. He posat 5 estrelles i un comentari, no? Sí, jo crec que sí. Bueno, doncs va, anem per la següent, després d'aquest rellotge d'AliExpress tan resistent. Sí, què és És de la notícia sobre trens d'alta Aquesta crec que sí que me l'has copiat. Jo tot l'he copiat. Me l'has copiat. I és de les bones. No. Les novetats d'Hyperloop TT, Doncs no me l'ha copiat. especialitzats en trens càpsules, vale? Volen fer un tren, o l'estan fent, que leviti sobre els rails, Leviti. leviti sobre Però els ja rails, existeix, això. i que superi els 1.000 km per hora. Com? Els 1.000? 1.000? Uau, Ja existeix això, Pere. Lo bo d'això és que si tens Passeu- un accident no t'enteres, Això de- saps? Passem un quilòmetre per segon. Això és de nació digital. A veure, a metres. No, a quilòmetre... sí. A metres per segon. Bueno, està bé això de tenir el teclat. És per saber... Mireu que maco, però... 277 metres per segon. Passa per davant de quasi no t'enteres. Bueno, però no arriba al so, El so quants són? No era això ja? Sí, era això, diria. No, era... Hòstia, ja tinc un cacau. Jo crec que era això. Eren 300? Sí, 343. Ah, doncs sí que el supera de tros. No, de tros, no, de tros. supera pas. No, 277
343. Perdó, m'he liat. Aquestes restes, M'he liat, he confós el punt per la coma. Si fas una resta, veus que No, 1000. Clar, estava flipant. Flipa, realment, 277 Doncs per segon. es queda per És poc, com una bala, directament. I això on, però? No, també... Aquest Hyperloop que deu ser a Estats Units. Es va presentar al Mobile World Sí, el Congress. Mobile World Congress, per això. També volen fer avions un altre cop. Però, i que leviti, però com ho fan? Magnèticament. He sentit idea, suposo el que dius. El tren japonès, hi ha un tren Ah, va, japonès, sí, està a tots els llocs. però no van que vols. agafats per dalt, diria. Home, algun lloc o altre han d'entrar a corrent. Però és que igualment, 1.000 quilòmetres per hora, Bueno, tio. però clar, vols dir magnèticament vols dir com dos imants quan no els pots ajuntar. Però clar, realment, Em pots usar quan hi ha d'aquí a Madrid. Ricard, Sí. Hyperloop va per sota terra. Bé, igualment que estigui per sota terra. Sí, però si li fas allà un camp magnètic, et l'evita molt fàcil. És igual, arriba als 1.000 km per hora, Pere. Sí, però que vull dir que... Vale. De Barcelona a Madrid hi ha 626,4 quilòmetres. O sigui, amb 3 quarts d'hora. En 3 quarts d'hora Sí, estàs a 3 Madrid. quarts d'hora estàs a Madrid, sí. Està bé, Menys i tot, 600? Com... Sí, 600, ja van una miqueta menys, fica-li 40 I minuts. si li fot allà en línia recta? 30 minuts ets a Barcelona. Home, és que si no és en línia recta... No faràs un robot a 1.000 per línia recta hora, tio. descarrila, això, Estàs dient que no hi ha collons. Sí. Però això, realment... Anem al cotxe. Hi havia res, però, de l'estil... Sí que és un concepte, o és algo que realment És algo que volen fer. Però vull dir, igual que hi ha al Mobile World Congress hi havia moltes pantalles d'aquestes flexibles i tal, però al final són conceptes que poder ni sortiran mai, saps? No, però... Igual que amb ulleres virtual també estava rebentat. Jo trobo que el del l'Hyperloop aquest, si ho fessin, és una inversió hardcore, però... Però pot fer-ho. I si ho fan, bé... Ojo, És que amb això... I deu ser... Clar, és que et surt molt més a compte que anar amb avió. Posa depèn de què. quants quilòmetres hi ha de Barcelona a Nova York, per exemple. La Greta Thunberg estarà Bueno, però què vas, per sota del mar? Ja es pot fer. No, home, no, però no pots anar, cabron, ara no pots, no hi ha un túnel de Madrid, d'aquí Espanya, d'Europa a Nova York. No, però vull dir, es podria fer, sí, en cas de que es però fes... Ho fas tu, ho fas Nil, tu. oi que diuen que levitarà? Doncs ja està, no passa res. Clar, Que vagi per sobre el mar, Passi per sobre l'aigua. És que flotant. no en saps. Que flotant. No en saps. Que I fa després hi haurà un gravetat. accident i passarà per allà un barco, tombarà i ja està. Mira. És sense gravetat, esquiva la gravetat aquest tren. No, però fiquem-hi, jo què sé, Barcelona, què? Barcelona-París, per exemple. Amb quilòmetres, per exemple, per veure si et sortiria més a compte anar amb avió Has o posat en tren. quilòmetres per segon, però... M'he ficat quilòmetres en plural. 1.000 quilòmetres, doncs en una hora estaries a París, és que és el mateix que un avió. Està bé. Surt molt bé. I potser és més barat. No ho sé, ara anar amb tren, ja anar amb veurem. tren et surt més cara, jo crec. Ara sí, però si fan així tirat... Home, seria una hora per anar a París, és que és bé el mateix, jo crec que és menys i tot que amb avió. Amb avió t'hi estàs hora i mitja, poder, no? Sí, a Portugal, no recordo com. a Portugal quedem tardar hora i mitja. Una horeta, sí, pot ser hora, però això en París deu ser el mateix. No, Doncs per sí, això estic menys, més. No? no, ves, més o menys el mateix, Ah, vale, vale. Però bé, això, que estaries una horeta, està a tope bé, la veritat. Sí, home, si es pot portar a terme bé, és revolucionari. Ja està, la meva notícia del dia s'ha acabat aquí, ja no en tinc més. Bueno, ha estat bé, la veritat, m'ha agradat. Gràcies. Anem a la Molt següent, és Gràcies. aquesta la teva bona? Aquestes, en tinc dues. Vale. Tinc dues, Les deixeu-me... notícies que no ens has volgut dir abans de Aquí començar. el que tenim apuntat al guió, que nosaltres no en tenim ni idea d'aquesta notícia, fica notícia Circ Mòbil, esquís, WhatsApp, Uni. Però la van passar pel WhatsApp de la Uni. Top amb 4 P's. És que la van passar pel WhatsApp de la Uni. Està bé, això. Esteu a punt. No. Sí. És que... Vinga, va. Aviam què et Trapecista amb diarrea caga sobre 23 euros. No pot ser, tio. Pobre home, tio. El meravellós món del circ de Bèlgica ha arribat ple d'il·lusió. Per il·lusió. Algun ha set, això? És que no puc llegir. A Bèlgica. Vols que llegeixi Un circ de Bèlgica ja ha passat això. Ai, no s'esperava que hi hagués tant públic, vale? I hi havia nens i avis. Però no parlis tant a la vora del micro que el petaràs, tio. Hòstia puta, tio. I quan li va tocar el torn... Espera, és que m'estic intentant traduir, però és que m'estic partint la polla. Quan va arribar el torn dels trapezistes, una noia atlètica va tindre un problema de trànsit intestinal i es va cagar a sobre fent piruetes. Això podria estar el pallasso de la setmana. Sí, tio. Tranquil·lament, I la gent del públic ha començat dient que estava plovent merda.
Però en quin moment, tio, pobra tia. I tothom estava corrent en plan... No pari. Ha de tenir un trauma de per vida la pava aquesta, pobra, Sí o no? És que... Pobra tia, em sap greu. Que imagina't-la fent una pirueta i la merda donant piruetes també. Hòstia, li donaria caure en ella. Tu, a veure, aquí no estem imaginant com si fos una manguera i no, saps? Amb 23 espectadors, Ja, bueno, ja, perquè des de dalt, És una classe de batxillerat. Ha fet No, el dispersió. batxiller més, és classe de primària. No, vaig haver de la classe de això, Home, és heavy, però em sap greu per la tia, la veritat. No sentiu malament? No, és que... Jo sí, tio, pobra noia. És algú que la seva carrera se n'ha anat a tomar pel... allò. O no. O potser acaba de despegar. No. Ara potser la trapezista merdosa o alguna cosa. No, home, no, tio. Pobra tia. Que es cava, Això és el que... No, tio, a veure, sisplau. Per què he de ser l'única que imprimeix una miqueta de serietat? Sabeu que no penso tot això, És igual. Bé, ja, és bona notícia, però podria haver estat una secció tranquil·lament. Com et quedaries si tu estigués allà amb el teu fill, la teva dona, els teus pares, tipus, excursió familiar, i de cop cau No, home, jo... El de petit, mama, cau merda. Quin fàstic, saps? Però després, joder, pobra tia, hi ha una tia... És que ja et dic, jo no crec que... O sigui, tu estaràs amb un tros de merda a la cara i diràs, uah, pobra dona. No, això un cop fora de perill, saps? Fora de perill. Sí, un cop està tot assumit. En Nil pensant, sort que he portat paraigües avui. No, home. Tinc una altra notícia. Jo hagués agafat el meu germà i l'hagués ficat per tapar-me. Nois, aquesta també és, tipus, està bé. Una dona es va fer viral per comprar un Ford Escort del 1998 per 289 euros. Com? Què us sembla? S'ha forrat. És El què? molt poc, no, la pasta. Ha pagat molt poc. Per tant, aquest cotxe, però perquè el Senti deu valdre molt? O... Vosaltres el compraríeu, aquest cotxe? Ja, no he vist foto, no sé quin cotxe és. Depèn de l'estat que És un Ford Escort del 98. Algo hi passa, ens estàs amagant algo. Vosaltres el compraríeu? Per 289 Si està bé, per 290... Segur, és que només el ferro ja deu valdre si allò. ha sortit per Només enviar-lo al xatarrer ja et deu costar això. No, si ha sortit per les notícies hem de Ja t'ho pensar deuen que pagar. o és algo molt bo o és algo que literalment l'han estafat perquè potser no té motor. Vale. Doncs Segurament. va pagar 289 euros. Perdó. Ha de pagar 289 euros al mes durant 84 mesos. O sigui, quan he de pagar en total? Uns 20 i pico mil euros. Vai estafa! Durant 11 anys. I ha firmat contracte i tot, no? Aviam, aquí surt feliç a la foto amb una foto del contracte. Home, ha sortit a les notícies. I ell es pensava que seria una vegada, un pago i prou. No ho sé. Sap greu també, tio, gent que... Tio, no em sap greu, però aquesta tia no pot estar... No pot estar bé... Perdó, mentalment, 7 tio. anys. Ha de pagar durant 7 anys 300 euros al mes. De quin No, any, però- em pots dir de quin any és aquest? Però és veritat, això realment... Això és als Estats Units, oi? Més o Del menys? 98. Que és als Estats 25.000 euros en total. Units. Joder, 25.000 Barat. euros. Jo crec que és Brandil. Però una cosa, aquesta tia... això és als Estats Units? Sí. No, però és del que es parla que a les escoles s'hauria d'educar més bé a nivell financer. Sí, però una cosa, Molt una més cosa. bé, A mi m'ensenya aquest cotxe i em dius, has de pagar 200 i pico d'euros durant 80 i pico mesos. I jo dic, vale, no sóc un expert en finances, però no t'ho firmo. Ah, sí, Bueno, sisplau. ja ho sé, però això és que aquesta tia, pues, El paga per un no és cotxe que no nou. sigui un expert, és que no en té ni idea, I deu, en 80 mesos es deu pensar, hòstia, 200 dividit entre 80 mesos, algo així es deu pensar, no ho sé. Però, no, realment però realment és preocupant, Que el Mir ha de tio. pagar 4 euros només. Realment és preocupant. La dona aquí, 7 anys, quan el cotxe ja porti 5 anys mort. Joder. Seguim-lo pagant. Però és preocupant, tio, això és gent de la societat que és inepta. Sí. Doncs home, per mi això, vale, molt jaja amb la notícia, però haurien de fer alguns governs per iniciar programes no sé, d'algú, de serveis socials, d'ajudar la gent, joder, és que no pot ser que algú Jo només he dit una cosa. l'està fent així. Jo només he dit És una que cosa. El contracte que li han fet a ella és el que es paga per un cotxe nou que fan moltes agències. Sí. Que també t'he de dir, És una això estafa, no vol dir que s'hauria de Sí. poder portar al jutjat i trencar-ho d'alguna manera o altra, segur que ho ha de poder Si fer. està el contracte firmat, jo crec que... Jo crec que ho ha de poder fer. Bueno. Clar, és com, firmem un contracte, saps? Te'n faig firmar jo tu un, bueno, ja, si t'estic estafant un No, huevo, de poder-ho jo crec que trencar pots pot. denunciar. Poder-ho trencar I pot, pots- si pot dir tipus, que a l'hora de firmar-lo ella li havíem dit una altra cosa, per exemple, que li hem dit aquest contracte parla sobre això, saps?
Clar. Engany o alguna cosa així. Si és així, en cas pot parlar de que pot trencar. El problema és que si ja el firma, compte que no sabrà ni què és un jutjat, segurament. No sé, és complicat, però bueno. Perdona, m'ha fet gràcia però em sap greu també. Com l'altre, tio, és això, molt jaja al principi, però després... Bueno, tio, però... La merda, Una acabarà pobra i l'altre a saber. Ja em diràs quin cicle contractarà ara. Tots. No. Tots, jo la contractaria. No. Sí, i abans d'entrar dintre el circ... Li dones un kebab. No, tio, ja, sisplau, tio, sisplau, què és això? Abans d'entrar al circ, al públic li dones paraigües. Diu, per què això? Ja ho veuràs. No. Ja ho veuràs, per què els paraigües. Paraigües transparents, a més, No, però això es quedaria tenir problemes de suportar la pressió. Bueno, va, canviem de notícia. No sé si l'has ficat tu, no? Sí. Pues la deixo jo. Home. Endavant. La Unió Europea ajorna la prohibició de vendre cotxes i furgonetes nous de gasolina dièsel al 2035. Fa gràcia perquè a cada episodi tenim una notícia per tirar merda als governs per tirar cotxes per aquesta és bona. Sí. Alemanya ha dit que els cotxes que són de combustió però que són zero emissions, bueno, emissions netes, que no tenen per què prohibir-los. Però netes què vol dir? Que no contaminen gens? Tipo els dièsel que porten AdBlue o I què passa? Però jo dic perquè no en tinc ni idea de com gasolines ecològiques, que realment l'impacte és zero. Has dit l'AdBlue? L'impacte és zero? Has dit? Sí, l'AdBlue neutralitza els gasos de l'escape. Ves, no ho sabia. Bueno, és això. Per mi, ja fora de ser gasolina o dièsel, ha d'anar en funció del que contamini. Clar. Si contamina tal, doncs que no es venguin, i em sembla bé. Què passa que és tot complicat, però jo pensava que si hagués set... És aquí el títol, tu llegeixes només el títol i dius, hòstia, tots els cotxes de gasolina i dièsel. Doncs no, perquè no em sembla bé, jo crec que sí que s'ha d'anar parant. Òbviament que sí, Saps? però vull dir que si tu tens un cotxe que va amb gasolina ecològica, no tenen per què prohibir-lo. No és aquí el que dic, que Alemanya ha demanat que els combustibles nets, els que utilitzen combustibles nets quedin fora, i el qual, És que, siguem sincers, a Alemanya, autobahn, amb un cotxe elèctric dures 0, al moment que li dones gas en aquells cotxes, Els elèctrics. la bateria es drena superràpid, Bueno, ja, però és com tot, jo imagino d'aquí uns anys deurà ser tot molt més eficient, no sé, deurà anar diferent. No Clar, pot ara ser, segurament sí. perquè si no és insostenible, Però em sembla que a saps? Alemanya també condueixen amb més precaució que aquí, quasi. Sí, però a 340. Més que més Ja, precaució, però- més que més precaució és saben. que les carreteres també estan més ben fetes, no? Està més pensat per córrer. Bueno, perquè tenen peatges? No, com vols parar? Tipo, vas tu sí. amb un Bugatti a 440? Jo només dic una Bueno, cosa. ja, Anem a però frenar. no poden anar a 400 a tot el dia. No, durant Tot 8 arreu. minuts, crec que Jo només dic una cosa, el moment Alemanya està guanyant molt, carreteres en més bon estat, no tenen peatges, no tenen límit, què més vols? Perquè ells tenen una mentalitat diferent. Tipo, hi ha molta gent que treballa a 200 km de casa. I clar, què passa? Si han d'anar a 100 km per hora, Clar. en canvi, si es compren un BMW, I vas a tampoc 200 és res I d'allò. vas a 200 per hora o 300 per hora, menys estàs a casa. Menys estàs a la feina. Vas a 220, un BMW pot arribar, així és bo. Ja, Arribes que en la un cara moment. de la Algun dia anem a palma, Alemanya? Jo ho he proposat. Pot a la Vols carda, sí, anar- i què? Vols anar-hi algun dia? A Palmes. Voleu a l'estiu? És obligatori, a Alemanya, sí, com aquí és obligatori portar triangle i tal, a Alemanya és obligatori portar un botiquín, tots els cotxes. Si tu et compres un cotxe alemany, ve amb un botiquín. Bueno, que també t'he de dir, si cardes uns 200 quilòmetres, per molt botiquín que portis, no podrà fer-hi gaire. Si tens un bon saps? airbag, digue'l, sisplau. Clar, és que Nil, és que no ho entenc. Digue'l, sisplau. No, la veritat. Home, no, jo no veig bé que es pugui córrer tant. Jo crec que està bé que hi hagin límits, la veritat. Jo veig molt bé que Jo hi hagi depèn, límits. tipus, si la carretera ho permet, Ja, però no, aviam, és que no hi ha carretera que et permeti anar a 200. Em sap sí, greu, però és que no. hi ha molts menys accidents a Alemanya que aquí. Però jo crec que hi fa molt amb la gent. També hem de pensar que aquí la gent és... Sí, ja la sabem gent com d'allà és la més gent. civilitzada i és així. Clar. Aquí, no. Allà segur que els hi fiques límit de 100 i et van a 100. O la majoria de gent. Aquí, aviam, la majoria, em refereixo que aquí hi haurà molta més gent que ho incomplirà. I ja està. Sí. Sí. Només has d'anar 10 minuts per la carretera i ja ho veus. Sí, Que efectivament. 10 minuts, surts a Sí. qualsevol carretera i el jo, teu. No, vaig, bueno. jo vaig anar a Vic i en 10 minuts vaig a pitar el claxon ja com 3 cops. Bueno, però Ets de bocina fàcil, tu, Ricard. No, de la gent que jo anava allà i sortia del garatge tot hòstia, i jo, cony, allò que frenes de cop perquè si no te l'emportes. Què faré allà? No, tranquil, passa, no. Vosaltres heu hagut de fer mai llums per adelantar o no? jo no, però mai, o sigui, sempre espero que l'altre ho vegui i ja està. No, Normalment no, Jo és que però mai ho veu, nosaltres. sol anar tranquil, Però no faig, jo sol anar tranquil. Realment ho notes molt, quan mires de no córrer tant, joder, si ho notes el gasto de No, gasolina. sí, ho notes. És molt exponencial, allà és que apretes i... Clar. Sí. Clar. Estic mirant de córrer més perquè no em surt a jo no compte. faig pas.
Jo no faig. Jo me'n vaig No, fer perquè una això no vegada. tinc Ja ho tanta veuen, pressa. ja ho veuen. I no tinc tanta No creguis, pressa, saps? Fa molta ràbia la gent que fa llums, tio, perquè si tens tantíssima pressa. depèn, o sigui, em sap greu, depèn. però hi ha gent que va amb cotxes i es creuen molt superiors a tu. No, jo hi tenia un però Porsche darrere, depèn. no em va fer llums, va esperar que pogués adelantar-ne un, em vaig ficar a la dreta i em va adelantar tranquil·lament. Sí, a mi I igual. anava amb un cotxe, era un cotxe de puta mare, saps? Sí, no. Sí. Però Nil, I- deixa'm explicar, jo un dia m'estava passa anant res. d'aquí a Vic, sí, d'aquí on som a Vic, a aquesta hora més o menys, i em vaig trobar un Fiat 500 adelantant a 80. Tipus, estava un a 80 i aquest a 80, en paral·lel. I jo, a Sí, darrere, sí. i quan portava un minut i mig, li vaig fer llums intermitents perquè vaig dir, xato, Ja. mica d'aire. Sí, no, sí, aquest cas sí, cony. Ja. Sí, perquè jo vas dirigint adelantant 90. Sí, I sí. tu dius com, aviam. O quan adelanten, estan dos camions en un lloc de dos carrils i es fiquen a adelantar. És com, Llondro, aneu tots dos a 90. No adelantis. O que adelanten una pujada i després a la No, pujada i paren de segur- donar-li gas i a tots dos acaben anant a 60. A tothom li ha passat que estàs adelantant a un i o l'altre accelera o pel que sigui el teu cotxe no tira, pues, o acceleres un momentet. A més, si veus que algú et fot pressa darrere, acceleres un moment, Sí. et fots a davant o frenes una miqueta i et fiques a Hi ha darrere, gent que però li fas importa una alguna merda, això. Que és com, fins que jo no adelanti, no m'importa. Sí. Bueno, canviem de notícia. Com es diu això en català? Exposa. Esposa. És veritat, perdó. Exposa a la seva companya en una presentació mostrant com estava la platja mentre ell feia el treball. Obrim cometes, no em va ajudar en res. Està Heu molt vist bé. el TikTok, Està vosaltres? molt bé, però no. No l'he vist, Jo vaig veure el TikTok i després vaig veure la notícia. Del TikTok vaig passar, va ser com, vale. Bàsicament, és un tio que fa un treball d'aquests que exposes amb els amics, amb la gent de classe, a la classe, i el treball començava en plan, aquesta senyora no m'ha ajudat amb res. I era com, és que no podia perquè estava malalta, o no sé què deia, una excusa, i deia, sí, i passava la presentació i ensenyava fotos a la platja. De la pava a la platja, que devia penjar a Instagram, que també, Està bé. tonto, També s'ha de ser molt tonto, sí. no puc perquè em trobo malament i penges fotos a Instagram a la platja. Sí. El que passa que haguéssiu estat el tio i haguéssiu fet això. Jo no. Jo no. La veritat. Jo, en mitja presentació no, però potser... No, jo li hagués anat a la... pel... Exacte. Sisplau. Si és molt descarat, sí, saps? Però fer això també és una miqueta de buscar... El nostre profe ja ens ho diu mateix, diu, si algú del vostre treball, del vostre grup no treballa, Ho dieu, m'ho ja veniu està. a dir Sí. i ja li fico un 0. Però no cal hi ha exposar-la profes que davant de els hi tota la suda, classe, saps? Hi ha profes que els hi suda. Ja, però la majoria que he tingut que ens ha fet fer treballs en grups ja ens ho han dit, si veieu que algú del grup no treballa, m'ho veniu a dir i jo ho arreglo tot. O sigui, no per defensar-la, saps? Però jo crec que a mi no està bé, és com... No li donis tanta importància perquè li estàs donant molta sobre la tia quan ni s'ho mereix, la veritat. Exacte. Vas al profe, li fica un 0 i ja està, i que segueixin anant a la platja. I el profe li pots ensenyar coses d'aquestes si vols. El li noi, ensenyes al el profe. noi molt rancorós, Ja. No, a veure, el tio també té pinta per haver fet això a ser... Potser Típic. hi havia altres coses per darrere, no sabem, Potser hi ha altres temes amorosos per darrere. Ja vaig pensar que anava a treure... No crec, Ricard. Amorosos. No crec. Jo què sé, alguna cosa. No jo què sé. crec. No crec. Potser hi havia rancor. No ho crec. No No ho crec. sabem. No ho crec. No ho sabem. No ho crec. No ho sabem. En Ricard hauria d'escriure novel·les. No ho crec. Perquè és que t'estàs fent una Sí. pel·lícula. És la gràcia. Sí. Doncs va, anem per la següent. Aquesta és bona. Aquesta ens agrada a tots. La Guàrdia Urbana és de del nano? l'Hospitalet. Pots llegir. La Guàrdia Urbana de l'Hospitalet llença per error un radar de 18.000 euros a les escombraries. Aquí hi ha Un radar menys, xatos. 1.000 euros, però és molt, no? De valentant, els radars? Pot ser. Cardes. Però, per què? O sigui, des de mitjans de desembre de l'any passat els agents no poden fer controls de velocitat perquè l'únic aparell que tenien es va extraviar en un trasllat. O sigui, el van perdre i el van tirar. Està bé això, no? Sí. A l'Hospitalet, però només en tenien un d'aquests a l'Hospitalet, imagino. Jo només vull dir dues paraules. Guàrdia Urbana. Ja sabem on podem anar, l'Hospitalet. No, que ens enfonyaven. Jo vaig anar, un dia sortint del Camp Nou vaig haver d'anar a ficar gasolina amb una gasolinera allà. Sort que anava un amic, però tot i així, què vols que t'hi digui? No és algo gaire agradable, passar per allà. En Nil amb el llum del mòbil totalment obert, mirant pel seu voltant mentre ficava gasolina. No, però perquè la no gasolinera vingués. també estava feta merda i dius, és que se'l veia molt allò... Bueno, com es veu aquí la foto, típic callejón dels Estats Units, saps? Allò, amb Sí. la llum aquella que fa pampallugues, Hòstia. groga, i dius, aviam, I que no vull fa, ficar gasolina i i que a marxar. més no fa gaire llum. No. Diu, fa la mínima perquè no caiguis al terra i ja està. Sí, no, i el terra també ha fet merda, era bastant d'això. Però bueno, aquí fica... Bé, hi ha un tuit aquí, fica 25.000 euros, però no és pas del que val el radar en si. Però... Això, bueno, que 18.000 euros a tomar pel sac, però sí que és veritat, que és el que fica aquí el tuit, que són 18.000 euros que qui ha pagat?
Nosaltres. Efectivament. Vamos! Sí. Clar, realment sempre, almenys jo sempre dic, bueno, nosaltres, els pares no, però nosaltres també paguem gasolina, també tenim els nostres gastos i part d'allò també donem. No, i que quan vam treballar vam pagar els nostres impostos. També és veritat. No, clar, bueno, vosaltres no, però jo estic per contracte. I de lo que cobro, una part important se'n va a l'Estat. Que treballador. Que, la veritat és una Que merda. lladres. És una merda. No, però és que clar, veus allà el contracte i veus el que et paga l'empresa i el que t'arriba a tu. I Miro, dius, miro per la part positiva, Ja, Nil, fa estàs ràbia, cotitzant. fa ràbia. Ja estàs cotitzant. Sí, el pitjor és que... Bueno, No tindràs jubilació, però ja estàs cotitzant, Nil, no, enhorabona. però no necessitaré jubilació. Uf, tio, com hi va, Com hi va? No, però home, la idea... Tema jubilació, l'altre dia va ser el meu pare, diria, que em va dir que no sé què havien... Uns empresaris que havien com demanat o havien proposat pujar-la als 70 anys o alguna cosa així. Bàsicament perquè és insostenible el sistema de pensions. Això es volia fer a França i la Ja, gent sortia però... al carrer. I aquí no. Però... Sí, però és que per molt que sortis al carrer, si és insostenible, és insostenible. Bueno, ja, i què fas? Treus les pensions a tothom? No. Clar, No és que és una putada, pots. és una putada. No pots perquè Però és que és o treus pensions o la gent que està treballant ha de pagar molt més. No. No, aviam, és això, no, doncs deixes de ficar diners en altres coses que són tonteries. En comptes... Quines coses, Nil, quines coses són tonteries? L'exèrcit és una puta tonteria i no em vingueu aquí amb merdes perquè no, Els és dos una al Beboni tonteria. hi ha un campament de l'exèrcit. Hi ha... Al costat de la teva uni. Està també boni. Pues allò estan gastant diners en aquella El metro molts merda. cops veig... Jo crec que l'exèrcit no és una tonteria. No, és una puta Hi ha tonteria. altres tonteries, perquè l'exèrcit el necessites. És una tonteria invertir tants calés com s'inverteixen en l'exèrcit. Ara et busco quan es fica. No tant, Quines altres coses, Una merda, Pere, quines no altres coses fica't en polèmiques? Jo sé què estàs pensant, no passa res, no ho diem en veu alta. Prefereixo no dir-ho. No, digues. No. No, millor que no ho digui. No, però és veritat. Jo entenc per temes de seguretat, però perquè ho inverteixin en seguretat, però no em refereixo que t'ataquin, tio. Estem a 2023, no t'ha d'atacar ningú. Bueno. Sé que pot passar, no, però Ucrània. això sí fas el gilipolles. Però estem parlant de Rússia i Ucraïna perquè els d'Ucraïna també van fer el tonto, o no? Va, aviam, tenim el Marroc que té cert interès en certes zones espanyoles. Una cosa. Rússia, segons ells, estan conquerint el seu territori que era seu. Voleu conquerir nosaltres el nostre? Bueno, clar, si ens fiquem en això, també... Anem a per Sud-amèrica. Catalunya hauria de reconquerir Itàlia, Espanya hauria de reconquerir Sud-amèrica i llavors Marroc hauria de reconquerir tota Espanya. I hem de conquerir Àfrica també, una part. Va, Espanya poquet. Bueno, clar, Algo sí. clar, el Marroc... Algo sí. Va, no, el Marroc no, el... Mira, Va. o sigui, el gast en defensa és superior al de sanitat i educació junts per part del govern central, per exemple. Va, això és veritat. Per exemple, Reduir. més de 10 milions es gasten en Tipus, defensa. s'ha d'invertir en No, defensa. home, no, Sanitat Bueno, pública. i òbviament, Però no tant. jo no t'he dit que no se n'inverteixi, però no es pot invertir tant, no cardis. Tot perquè per sortir el dia de la Constitució a fer el gilipolles i menjar-te una farola, saps? Per exemple, o sortir amb la cabra, sortir amb la cabra a fer el pallasso. Doncs Bé, Nil, tio. bé. Molt ben dit, Nil, molt ben dit. És que em té indignat tot això. Ja, és que hi havia un gràfic aquí que ho Sí, jo vull mirar això. Home, no, o sigui, jo entenc que s'hagi d'invertir en defensa, però s'ha d'invertir més en defensa que en educació? No. Si el món invertís més en educació que en defensa, el món aniria molt bé. Passa millor. d'aquella dona. Bueno, sí. No, però és veritat, si s'invertís més en educació i en sanitat, el món aniria molt millor. I deixar-nos estar d'exèrcits i de defenses, la veritat. És que et diu l'impost quan cobres, tipus el que has de pagar, però jo vull saber en què s'inverteixen. Bé, ja ho mirarem, però és això que es paga una barbaritat. Si es paga, com es pot gastar més en educació, en defensa que en educació? És que em sembla un insult cap a nosaltres. Jo només dic una cosa. Aquests diners que ha costat aquest radar, deixes sense una setmana amb Pedro Sánchez de vacances i ja tens aquests 18.000 euros recuperats. 2 dies. O 2 dies. O un viatge d'aquí als Estats Units. Que Ja recaptes el doble. En Pedro Sánchez va dir que es veia seguint sent president de l'estat espanyol. Jo no el veig. Jo tampoc. Bueno, aviam, tampoc veia la Colau un altre cop a Barcelona, però sí. bé hi és. Sí. Que no ho entenc. Ningú li agrada la Colau. Que té TikTok ara. Respecte. Parles- No, Parles ningú li amb agrada gent la de Colau, la Barcelona? gent és molt falsa. Tothom criticant-la, algú altre l'ha votat. Clar. Una de cada 2 persones És l'ha com, votat, mínim. és com, saps? no, jo no voto Vox, però bé té també, vots. també penso que hi ha gent que no entén. No, però política. escolta, però per què passa això? Perquè inverteixes més en defensa que en sanitat, Sí, sí. que en educació, i és Però així. hi ha gent que- hi ha gent M'estic que- hi ha calentant, la gent que- veritat. hi ha Però és gent que que això... fa política, tio. Nil, això interessa als governs. O sigui, si tens gent inculta la domines clar, molt més. Clar, evidentment, però per això la gent ha de ser responsable d'educar-se també per altres mitjans, saps? Tu creus que la gent vol educar-se? No La gent vol guanyar M'està diners entrant i com mal, es guanya quin minut diners estem? amb Quin els, minut estem? amb els criptos, nois. Al 34. 34. Però vull dir, Estic- nosaltres som estic raros. La d'acord. gent no mira Quantum Fracture per YouTube. La gent mira porno.
De Faritum no. Però... No, però tot i així m'emprenya perquè... És veritat. Però dius, no els interessa els governs. I què, tio? Però ho han de fer, és que tinguin una miqueta de cap. És que ens hem de ficar a la política, tio, ja està. Ens fem polítics. No, jo no. Em fa fàstic la política, però... No m'hi vull ficar, però perquè si no... realment... Seríem milionaris. Escolta, no, però jo crec que si estaria bé que algú s'hi fiqués i algú que pensés pel poble. El que passa que la gent s'hi sol ficar i després... Ui, molt comunista això, Daniel. No és comunista de res. No és comunista de res, tio. No és pensar... És algo bàsic i ètic invertir en la puta educació. I aquí no s'inverteix en educació, perquè el que s'inverteix és una broma. Saps el que passa? Que sempre prometen, tipus, no, faré això, un cop entren a dintre el govern, diuen, sí. passes a cobrar 200.000 euros l'any, potser. Me'n vaig a viatge tal, hosti, què havia de fer? No me'n recordava, què havia promès al poble. No, diuen, et prometem més sanitat, i després, durant el Covid, renoven una flota de cotxes del govern. Sí. Ho vau veure o no? Durant la puta pandèmia van renovar els cotxes. O pugen altres impostos, o donen... gasolina, O donen un increment a altres subvencions i coses que dius, això no interessa, però bueno. No sé, però realment és això, jo crec que s'hauria de fer alguna cosa al respecte, dius... A França, a la mínima que hi ha merdes, la gent surt al carrer, aquí no. Mai surt al carrer, perquè... Aviam, sortim al carrer, educació, sortim al carrer pel futbol. Ja està. Però mira que es va. És lamentable, No, i no és per tirar merda al futbol, No, ho trobo normal. és per tirar merda a la gent. Sí. Hi ha molta... És l'educació, si hi ha poca educació és que és tot un cicle, tio, és molt difícil de parar, però... És que a Espanya l'educació... Però aquí, mira, aquí el percentatge dels impostos en el salari, el pes dels impostos en el salari a Europa. I Espanya té un 44%, per exemple, hi ha França, Bèlgica, Alemanya, més d'un 50%. Després hi ha exemples com Grècia i Itàlia, que no són exemples, tampoc, saps? Però Alemanya es queixen pels impostos, tot i pagar un 10% més que aquí a Espanya. No, perquè s'inverteixen bé, no? Jo crec que la gent no ha de demanar, quan la gent diu, els impostos, no has de demanar no pagar impostos, has de demanar que s'inverteixin diferent. Exacte, o està bé que hi hagi una sanitat pública, està bé que hi hagi l'educació, perquè són coses bàsiques, però que s'inverteixin diferent, saps? Sabeu què passa? Que aquests diners es van estalviant i quan hi ha eleccions és quan inverteixen els diners. Sí. Literalment. No, doncs que no sé qui va ser però que ho els deia. percentatges segueixen igual. Sí, però... El problema de tot això és que aquests canvis porten molt temps. Llavors, a quin polític li interessa, si tenen una candidatura a 4 anys, començar un canvi d'aquests perquè ell ho començarà, ningú se n'entrarà... Algú que sigui una persona decent. Sí, però és que la gent no el votarà. Si la gent és tan inútil... No, que però si tu ja hi ets, tio, doncs un cop hi ets, doncs ho fas. No. Has d'estar bé tu mateix, jo ho Nil, faria, doncs sí, només per estar bé mi mateix, sé que després no em tornaran a escollir, però suda. Que maga aquesta baralla que està havent aquí. Tu és que no, és que tio, em té ratllada la merda aquesta. Indignat. Jo el meu pare ho diu, que ens n'anem del país, i doncs... Jo tinc pensat, és que s'ha de... Ja ho sabem, però és molt injust. No, i als Estats Units també em sembla una puta merda. No, és que no tinc país triat, però vull quedar al camp. Tu vols anar a Sud-àfrica? Però és una mala. Allà amb un apartheid. No, és conya. No. Estem parlant de coses sèries i em surt ara amb aquesta merda. És que m'ha de posar un exemple, tio, que m'està fet una puta merda. Humor negre, no. Algun dia podem fer un debat de l'humor negre. No és humor negre, és una crítica cap a aquell país. Bueno, para no, ja saps. Te'n vols anar a Alemanya? Pues no és mala, No és dolenta. Però és que a pet Alemanya és difícil. Europa, quan tires... És que veus al sud hi ha tota la merda. Perquè és veritat. Com més al sud d'Europa, més merda hi ha. Sí. I també parlant de Catalunya i Andalusia, que els donin pel cul, em sap greu, però és així. Ole, és veritat, hi ha més merda a Andalusia que aquí dalt. Sí. Espanya on està millor, el nord o el sud? El País Basc, tota aquella zona, o el sud? Són facts. La siesta fa mal. No, perquè jo també m'agrada fer una migdiadeta, saps, a vegades. Ui, molt faig això, Nil? No, més faig, la veritat. No, ahir a vegades, no sempre. Bueno, però si algun dia estic cansat la faig, però... I si tinc temps de fer-ho, clar. Estic ratllat, tio, estic ratllat. Vols passar la següent notícia i... No, tio, vull anar amb tots els polítics i engegar-los a tots a tomar pel cul, la veritat. No vols en Mariano Rajoy de president? Abans que es fiqui el meu germà de 10 anys, la veritat. No, el teu germà no. Jo crec que sap més anglès el teu germà de 10 anys. No, això segur. Pot ser, la veritat. Una entrevista que li van fer en Rajoy, li van preguntar en anglès i diu, ui, no, següent. Diu, siguiente. Anglès no. Em sap greu, però aquest país és una... Bueno... És una vergonya, o no? És insultant o no viure en aquest país? Sí. A tu no et fa vergonya anar pel món i... Dintre de tot estàs a Espanya, no et fa vergonya, perquè jo sempre dic Barcelona. Ja, però la gent... D'on ets? Barcelona. Però dius Barcelona per no dir Espanya perquè et fa vergonya estar a Espanya, saps? Només en el punt que ja fa vergonya tu la teva pròpia bandera.
I ja No, saps la que meva ja no. No, la teva no. No, t'ho vull dir, la bandera del país, només en el punt que treure la bandera del país ja fa vergonya segons aquí, i ja veus que el país va malament. Sí. Tu, perquè vas fent el ridícul cada puto dia. Espanya es És fa que el ridícul tota Europa diàriament. sap que Espanya és una puta merda. lamentable, tio. Hi ha corrupció, o sigui... Només mireu el que... No, és el corrupció, d'Europa. corrupció en la política en pràcticament a tot arreu, Sí, però és exagerada. Busca què devem a la Unió Europea. I està tota una merda. Mira què devem a la Unió Europea. El deute d'Espanya, però quan... Sí, Hòstia, va pujar que flipes, amb l'última Això, candidatura. Ja, però escolta, l'economia està millorant a Espanya, Si té puta mare està millorant, de veritat. España, el país más rico del mundo. Tio, no sé, però... Jo crec que ens volen vendre molt la moto sempre i cada vegada hi ha menys poder adquisitiu de la gent és més tonta i mira... Quant devem per persona? Mira, ara aquí ens diuen que ha disminuït, doncs mira que bé. Ha disminuït En 200 euros. 3.033 milions d'euros. Però bueno... És poc. Quant devem? Sí, no és res, la veritat. 28? Hem passat... No, Com? és això, 1.500. Pel que sembla, No, no, però et dic per càpita. En plan, quant deu cada persona? 2.400. Ai, 1.400, no? Sí, No, ha crescut. ha crescut, és veritat. 1.400 tampoc és molt. No sé quan. Paguem tots 1.400 i quedem amb el deute espanyol? Mira, 31.500 devem cada persona. Com? Aquí. 31.500. Ja no ho puc pagar. Hòstia. Que és veritat. jo recordo fa un parell d'anys que el meu tiet va dir tu, i si comprem la independència? I jo com, què Ja, vas no, dir? a mi el meu pare m'havia dit. I diu, anem allà i paguem la nostra part de deute. I que ens donin la independència. I vaig pensar, Però no li surt a compte, Pues no és perquè... dolenta. Saps el- no, no, no és perquè- dolenta, tu creus que t'ho acceptaran? No, No. són gilipolles, No, clar que tampoc. però en aquell moment el deute fa 2 o 3 anys era 28.000 euros. Ara estem a 31.500. Espanya el país més rico del mundo. Sí. Em té cansat, tio, la veritat, em té cansat tot. O no, o sigui, fem molt conya, tio, però... Jo, bé, és que t'imagines el futur amb tota la merda que vas veient i a mi, sincerament, em desmotiva que Sí, me'n recordo, fa uns anys estava molt ficat amb la política, tio, m'entrava tot. Ara ja ha arribat un moment que, És que jo estic tan fora. em vaig Té cremar una- tant que vaig dir, ho deixo córrer. Tu, jo els engegaria tots a tomar pel cul, és això, em sap greu. I clar que és necessari, saps, però no com és ara aquí. I, no, hòstia, i falta molt, falta gent realment bona al món. I aquest any és podem- veritat, aquest això, any podem votar, tothom és egoista, mira per ells i és una puta merda. I l'any podem Jo votar. sé una persona, Sí. no sóc jo, una persona que em va dir, Votarà vam bo. estar parlant i em va dir, jo el meu papereta diu que la deixarà en blanc i li posarà escrit com sou uns fills de puta o alguna cosa Jo així. també ficarà alguna cosa. I ho posarà. Jo també m'ho estava pensant. Poden no escriure això perquè... A part, fa ràbia perquè és això, nosaltres tampoc, però perquè fa ràbia que no es faci el respecte, tio. Si fas vot en blanc, això per tothom que voti i no ho sàpiga, si fas vot en blanc va pel partit que té més vots. O sigui, si per exemple hi han 100 vots en blanc i guanya, jo què sé, el PSOE un altre cop, per un vot, aquests 100 vots se'n van tots cap al PSOE. Bueno, més que res va per les cadires que hi ha I per tant, aquest amic teu que ha dit que faria això, votar en blanc. Perquè si és nul, no compta. Vale, això ho vull dir. Estàs en el Congrés, que hi ha seients, per dir-ho així, establerits per cada país. Sí, Ai, sí, per cada sí, partit. Si hi ha una regió petita de, jo què sé, 4 seients que ningú ocupa, doncs se'l reparteixen entre potser els 2 o 3 primers. Clar, el primer s'emportarà 2, o s'emportarà 1 i el tercer s'emportarà 1. Quin és el percentatge de població que ha de votar perquè siguin vàlides les eleccions? Hòstia, no ho sé. És que jo crec que cada vegada baixarà més el percentatge de gent que va votar, no? Ha anat baixant, ha anat Sí. baixant. Perquè crec que cada vegada la gent està més desencantada amb la política, sobretot també els que venim de joves. Ja no estic entrat de res. Però perquè, clar, això pots mirar com, joder, és irresponsable. Jo és que em sap greu, Sí, però és com que me ho la pela trobo... molt, què vols que et digui? O sigui, Bueno, jo pelar-me-la no, perquè pelar-me-la no, perquè jo crec que la política és la manera de canviar la societat, i és així, de canviar com van les coses. El problema és que Però la si- gent que ja em té però si no desencantadíssim, surts, és que no veig si no res. surts en polítics decent, competents, ja. no pots intentar canviar res. Clar, jo durant un temps vaig estar molt ficat en política, bueno, tots ho estàvem, Sí. i era com algo que teníem debats interessants i tal, però és que arriba un punt que et dones tant compte que t'estan enganyant per totes bandes. Jo és això, em fa ràbia el no veure cap persona que realment no sigui egoista i miri per ell, perquè tots els partits miren per ells. Tots els discursos són de tirar merda a l'altre. Tio, pots parlar de lo que importa, que és fer alguna bé pel país, no has d'anar allà, aquell fa... Tio, me la pela el que faci aquell. Vine aquí a proposar alguna cosa i sigues honest amb el que pots fer i el que no pots fer. Però no hi ha ningú si així. es fan lleis, que siguin lleis que serveixin. Ja està. Per quina llei dius això, No, Rian? en general. No he dit per res en específic. No. Com ens intentem no posar en problemes, He pres la lliçó, Pere, he pres la lliçó. Hem buscat merda, però hem vigilat com ho hem dit. Sí.
Jo estic de mala llet, tio. Jo crec M'he ratllat que avui, la gent ja pot començar a relacionar coses, no passa res. Molt Sí. bé, ara pues, et diré que em Tipo, jo crec que els meus pares, per exemple, ja m'han pillat. Segur. Els teus pares ja saben coses com, per exemple, què vol dir MILF, també. Gràcies a la bona samarreta que em vau regalar. No vau penjar res a la compte d'Instagram? No me'n recordo. camiseta? No, sembla que no. Explica De la samarreta, perdó. Espera, Jo sempre ho dic malament. què et vam regalar? Em van regalar una samarreta que té els colors del logo de Pornhub i posa MILF Hunter. Si algú no Milf sap, Hunter- si algú no sap ni què és Pornhub, ni Milf Hunter, sisplau. Una cosa, però... Busca Google Pornhub. Sabeu que qui mira això, a part de les nostres mares, són poca gent, saps? I No, estem no. parlant aquí de MILFs. Ho trobeu normal? No. Ricardo, tu és normal? Tu trobes de mal que hagis de portar aquesta samarreta? Bueno, busqueu què vol dir MILF i què vol dir Hunter, que és en anglès i ja està. Però sisplau, no busqueu no Pornhub. Sí, i vigileu com ho busqueu perquè acabareu en pàgines indesitjades. Bueno, O potser desitjades. Ricard, quina classe de coses mires tu a internet? No, jo miro notícies per Ai, ficar en que aquestes aquesta. seccions. va, sortim del tema d'abans. Però quantes no portem, per saber? Bastant, 50 minuts ja d'hora. 45 minuts, portem potser 15 o 20 minuts queixant-nos de la política I hem espanyola. fet, no sé, i hem tio. fet potser 5 notícies avui. No, tio, però quan fem això, jo crec que hem de fer alguna cosa al respecte. Em sap greu, però hem de fer alguna cosa. Vols sortir al carrer? Vols anar a Barcelona a fer la nostra pròpia manifestació a Arc de Triomf? No, tio, és que, Va, va. no, és que depèn de què digui, he vist amb què dic, saps també, però... Canviem, proposo canviem de coses notícia molt perquè terroristes, la veritat. acabarem dient coses... Terroristes, literalment, sí, sí. Bàsicament, van trobar una mòmia prehispànica en una motxilla d'un repartidor de Delivery a Perú. Com? Això aquesta també la vaig veure jo, o l'he ficat jo, no? No l'he ficat L'he jo, posat però jo. la vaig veure. Portava Hem trobat la una motxilla. mòmia prehispànica, sí. Tipo, imagina que al de Globo li surt un os, saps? De la motxilla. Una No, mòmia. una calavera, coi. Ah, doncs una calavera. Una mòmia, Bueno, és una una mòmia calavera, sencera. què és, Nil? És un os. Són uns quants ossos, de fet. Però bueno. Però que surt un os. La meva, Pot sortir un la os. meva pregunta és com ha passat això? Com? Una mòmia prehispànica entre 600 i 800 anys d'antiguitat. A veure. Bé, s'han catalogat com a béns culturals, com un bé cultural nacional, la mòmia aquesta. Com és això? Presumptament. Presumptament, està ben dit? Està molt ben dit. Procedent de la zona oriental de Puno, que no sé on és, però imagino jo que és de Perú. I bé, doncs això, és que no sé com coi va arribar això a la seva maleta. No és algú allò que ho tinguis a casa. No ho posa, no? No, diria que no. Nil, potser li va arribar ves-me Ah, a no, tal sí, lloc sí, i agafa sí. amb la mòmia i et pagaré 500 euros. El repartidor va dir que guardava la mòmia a la casa dels seus pares i que la va treure perquè si fos visita per uns amics seus del barri, o sigui, per ensenyar-la uns amics seus. I diu que estaven consumint begudes alcohòliques. No sé, però és... Es van muntar una rave que flipes, O aquests. sigui, lo típic. Uah, espera, no et creus que tinc a casa, tinc una mòmia, tio. Te la porto. Però és una mòmia o un esquelet? I era la música. Teòricament és una mòmia, no? No, Teòricament és una mòmia. Fica mòmia, per tant, suposo. Ja, que serà mòmia. bueno, ja, però potser és típica de clickbait, saps? No ho sé. Si és un esquelet, bé, segueix sent tot molt raro, però és diferent, saps? Sí, però, hòstia, Les mòmies tenen pèl i tot. és molt torre. Quin mal rotllo. Ja. Va, Mentre no sigui algun avantpassat seu. no crec. Home, 600 anys, 800... És que en quin moment tenen allò a casa d'algú, tio? Com hi ha arribat allò allà? No preguntis. Bueno, Uigo, la companyia de trens, llença bitllets d'alta velocitat a 9 euros des de l'1 de març. On podem anar? Fins a Madrid, no? Deu ser. Sí, o què? No ho sé. Segurament. Madrid serà... Les línies beneficiades són Madrid, Saragossa, Tarragona, Barcelona i Madrid-València. Poca broma, Ah. Poca broma. Voleu fer un dia, un cap de setmana, ens pillem algun bitllet d'aquests i anem? Per mi sí. Sí. I No de pas euros. anem a parlar amb el senyor Pedro, que estic calent. Fem el podcast davant de la Moncloa. Sí. Ojo, Ojo, Sí. I ens valdrà 9 euros. No, 18, A part, Uigo, però, no és una companyia estatal, que no? No. Però tenen alguna ajuda, suposo. Per això fiquen preus raonables. Però imagino que deuen tenir alguna ajuda, no? O no? No, sembla que no. No, sembla que no. Poder sí, a veure si algú sap, doncs ens subscriviu. Que per ja està, cert, ens ho diem. parlant de trens, em va sortir el vídeo del túnel aquell que no passava el tren.
Sí, I vas veure el vídeo de com no passava? Vaig veure el vídeo com passava el tren i tocava el túnel. És que em sap greu, tio, però és que O sigui, confirmem la teoria de que van provar-ho. Per tornem a saber la què passava. incompetència espanyola, Sí, tio. també va sortir el vídeo per la tele. Jo vaig estar mirant, vaig riure molt. És lamentable. És incompetència. És lamentable. Tu, doncs, mirem algun dia d'aquests per agafar un viatge d'aquests, un tren? Sí, no ho veig malament, Ho mireu. Jo per mi sí. Si passa pels Però túnels... 9 euros és anar Però no, anar i 9 tornar, euros, però pensa que 9 euros d'ara són dimarts, saps? Però bueno, si és et val 20 igual. ja està bé, en veritat. Sí. Com si voleu anar al juny després d'exàmens, saps què et vull dir? No, perquè acabo exàmens el dia 22 i si he d'anar a Recus acabo el juliol i hauré de Però treballar. com que no aniràs a Recus, Que tindré una setmana abans de treballar si començo el juliol, clar. per això aniràs una setmaneta. Ja. No sé, Aviam, veiem... si tenim tan poc temps, pillem un avió d'aquests d'última hora baratos i anem a, jo què sé, Tailàndia. Tailàndia quan et deu valdre el més barat, al millor dels casos et deu valdre 250 euros. Tailàndia, En el millor dels Tailàndia, casos. Tailàndia el viatge és car, molt car. tio. Sí? El que és... Ja has anat? No, però viure allà és barat, per dir-ho Ja, així. ja. Però el viatge per anar cap allà... Que ja ha anat. Podríem haver comentat alguna del senyor Frank Cuesta. Hòstia. Comentem-ho, va, notícia improvisada. Que m'he mirat els vídeos avui al matí, per cert. El senyor Frank Cuesta, més conegut com a Frank de la Jungla o Wild Frank. Wild Frank. Cau molt bé, per cert. Bé, per si no ho sabeu, Qui no sabeu qui és un home que va sempre de vestit. Tothom sap qui és. el que va amb crocs, Sí, de la amb selva, que crocs tenia i un va programa... I que s'arrisca que flipes. O sigui, que fa petons a cocodrils i Sí, a sí. serps. Doncs la qüestió és que ara fa molt temps viu a Tailàndia i té un santuari d'animals de rescat, o sigui, animals que rescaten perquè han de ser venguts o el que sí, el rescaten... Bàsicament estan allà. perquè a Tailàndia hi ha molt tràfic d'animals d'aquests. Exacte, i ell ho combat. Doncs hi ha un youtuber espanyol que es diu Yo Soy Plex, típic youtuber que miren nens rates, Sí, perquè l'està mirant avui al matí els vídeos que ha fet amb en Frank sí. i... Típics els piscineros, Típic nen però rat. ara. Els piscineros No, però perquè ara. no he mirat els seus vídeos, he mirat els que aquí. estàvem amb Frank. Però, doncs, la cosa és que aquest, amb un grup d'amics seus, doncs van comprar una capibara, que és un animal que per res és una mascota. Sí. Per res. I van fer un vídeo allò de, oh, que xula, allò, la treien, clar, un animal salvatge en una casa, Amb 20 persones. exacte, envoltant-la, i després pues, allò al vídeo pues, es veia com estava la casa, com la ficaven a la piscina, aquell, oh, la piscina, mira com nada. És una piscina de clor, és un animal salvatge, l'estàs matant, literalment, l'estàs matant. I bueno, el senyor Frank Cuesta se'n va enterar del tema, va fer un vídeo molt crític cap al noi, i el va convidar a que anés a Tailàndia perquè veiés com anava, perquè aprengués a tractar bé els animals i que veiés la gravetat de Bueno, tot el plegat. primer vídeo va ser a Machete. Sí, bueno, el però primer després vídeo en va fer un altre. li va dir de tot menys maco. Perquè el noi, que té 20 anys diria, va fer un vídeo demanant perdó i tot, aquí, que bueno, no sé fins a quin punt és totalment honest, esperem que sí, Sí, donem esperem fe, que sí. li donem fe. I va dir que volia donar diners a una causa Sí. això. I en Frank el va respondre dient que no passa res, que dels errors pues, se n'aprèn I que, bueno, l'ha convidat. que vingués perquè ell ha d'entrar unes capibares al santuari Sí. i que vingués ara entre el dia 2 i 3 de març, per tant ja el deuen haver fet, i que... Ja som avui. Som 4. Hòstia, va. I que veiés com és la vida pues, allà. I fes vídeos ensenyant als clar, nens... perquè és que és molt important, és a lo que anem, que aquests, molts youtubers d'aquests fan vídeos d'autèntica merda, bueno, vídeos d'aquests ràpids perquè els nens els hi faci gràcia, ostres, mira una capibara, però perquè els nens de 10 anys no són conscients de lo que és allò. Però, coi, al final, si has de tenir responsabilitat, estan mirant nens petits, doncs els has d'ensenyar, has de portar-los valors. És veritat Exacte. o no? No em miris així, Però és ja, veritat. siguem sincers, tots vam mirar els piscineros. Sí. Ja, però jo no me'ls mirava, crec, bé, poder almenys és el que em recordo. Atravesamos una piscina con cinta adhesiva. Sí. Ja, però això es diu, són tonteries, però en si al nen almenys no li estàs inculcant coses dolentes, però és que al nen li estàs dient que està bé agafar un animal salvatge i te'l quedes a casa, saps? No, home, l'animal està allà Avui que en no... Nil sortirà aquí tan escalfat. Tu estic ratllat, tio, estic ratllat amb tot Bueno, plegat. pues això, que ara he anat allà i he vist els vídeos de com entrava el tio aquest en el lloc dels dels estruços i llavors sí. també que es trobaven taràntules i això, li va ficar una taràntula en plan per aquí la samarreta i el tio cagadíssim. Hòstia, puta gran. I de moment sembla que fa, tipus, igual penso que crida una mica massa, tenint en compte que està en un santuari d'animals salvatges i tal, però de moment els vídeos que fa sembla que és respectuós. Clar, no, i al final la cosa és, almenys jo crec, això que ell vegui que té molta responsabilitat, coi, si et segueixen milions de nens, doncs aquests 6 milions, nens em sembla que he et vist, tenen una almenys. miqueta com a Clar. ídols, saps? Hòstia. Quants? Miro. Quin bon ídol, Quants? Em sembla que he vist 5, però és que igual és més, Per això, però com coi, ha de ser responsable, saps?
al final t'estan mirant molts nens i part de responsabilitat de l'educació d'aquests nens tens, vulguis o no. Han de fer el següent... 10 milions. Què, cardes? 9,5 milions de seguidors, 10 milions. Encara no té els 10. Bueno, No, fins que no arribi als 10, res. Fins que no arribi als 10, no és ningú. bueno, cal dir que el vídeo que ha fet amb en Frank porta un dia i porta 1,1 milions. Igual es donarà compte d'això i començarà a canviar el contingut. Que n'hi ha molts que ho han fet. Podem dir que... No cal fer tanta merda de contingut. A part que, sincerament, per tenir molta gent, però tenir només a gent que realment li interessi aquest tipus de contingut, és que què vols que t'hi digui? No, jo vull si tenir t'hi una fixes- audiència que s'identifica, amb qui m'hi pugui identificar. Com podries nosaltres, tenim una audiència fidel que ens però identifiquem amb ells. però poder-te identificar amb una audiència de mitjana de 9 anys no pots fer vídeos molt... No, però vull dir, fixa't que... Escolta, No, que coi ens ha d'escoltar en Pol. increïble. En Pol és un dels nens rates. Doncs, nois, fixeu-vos que els piscineros d'allò han canviat de contingut com en Nil Ojeda o com en Tarifa. O s'han quedat O endarrere. en Salva, que ja s'ha ficat al món de les criptos. Sí, Bueno, segueix sent El una trading i això tonteria. s'ha ficat. sí, estan pa Aston Martins. Sí. I els altres estan... no sé què fan ja. En Virus ara combateix només... Bueno, però- No, Virus alguns també s'han ha canviat de adaptat i els que no contingut. s'han adaptat doncs han anat cap avall. En Nil Ojeda, per cert, fa bastant bons vídeos. A mi m'agrada molt, t'ho juro. M'està agradant. Ha madurat. Però perquè jo crec que veus Però per qui cert, és de realment per hi aquí. havia pels calés. Sí, jo crec que el seu cosí. Però realment Passeu-li veus... això a en Nil, ens caus bé, nano. Sí. Realment veus qui té... a qui realment li agrada fer contingut i dedicar-se a això. Exacte. I qui només hi era per el boom, pels diners i tal, perquè fixa't que aquests ja amb prou feines pengen vídeos. L'altre dia ho vam mirar amb tu, algun d'aquests que havíem mirat abans i... Clar, però és que aquest bàsicament si ja cobren, si amb aquest vídeo d'en Frank ja deu haver fet uns 15.000 euros, ja pot estar tot el més tranquil, el tio. Tant no crec que tant. Però és que penja un vídeo al dia, pràcticament. Déu-n'hi-do, Ja. És com n'hi ha un que el criticava molt Enrique Edit, que es diu Arta, no sé si sabeu qui és, No. que també fa aquest tipus de vídeos, però ultra lamentables, però clar, com que els nens petits ho miren i tenen com 2 milions de visualitzacions per vídeo, van fent. Bueno, quan portem de rato? Sí, però és que nadie. En fem una més, ja està. Sí. 56. Vale, doncs fem només una Fem-ne, notícia i fem-ne farem més. la de futbol, per tant, fica't a fer cub de Rubik. Va ser amb el cub de Rubik. Però, uas, aquí també em ficaré calent, tio. Uf. Avui tens mal dia, per fer notícies? És que és tot veure incompetència de la gent i zero parcialitat, saps? Tothom mira per ell Ja, i... deixa'm mirar la Quina bateria. ràbia. Quant egoisme hi ha. 46, anem bé. Vinga. Parlarem de... Estic intentant desfer el Aviam, més ràpid que puc, però Primer no comentarem tinc el experiència Barça. amb Rubiks. El Barça va guanyar el camp del Real Madrid. Visca el Barça. El Santiago Bernabéu per 0-1 en un partit defensiu. Però bueno, estàvem en baixes, no es va jugar molt bé però es va guanyar i no ens van fer cap xut a porteria. Ajuda'm, segueix desfent tu. Vale, vés comentant. Bàsicament, jo vaig estar mirant el partit, la primera part encara semblava que potser arribaríem a jugar a alguna cosa, però en la mínima que es va marcar en pròpia Eder Militao, ho sento Pere, no t'estàs entrant de res, ho sé, el M'agrada el nom, per cert. és un brasiler. Es van tancar literalment a darrere com moda autobús d'en Cholo Simeone de l'Atlètic de Madrid i no van cardar res en tot el santíssim partit. Jo Però ens van crear perill. L'únic que veia era centro i veies en Koundé que agafava de cap i la tirava fora. Centro, Koundé, cap a fora. Vinícius volia fer alguna cosa. Ja, no aviam, L'Araujo, òbviament- allà, moda armari, li clavava un hòstia i el No, Vinícius estava... no és el que hem d'aspirar, però un partit puntual on tenim els nostres 3 millors jugadors lesionats, doncs mira, és el que hi ha. Em sembla a mi, eh? Per cert, en Koundé molta gent no li agrada. I jo No, crec home, que no, va fer- molta gent no li agrada, no. Portava un mes de pena. Però Ara està... un Sí, partidàs. va fer un partidàs, però portava un mes de pena. Sí, però va fer un partidàs. No, clar, home, molt Que jo me'n recordo abans del I en partit, Marcos Alonso també va jugar sentim molt bé. molta gent criticant en Koundé, i jo dic... Home, perquè la baixada de rendiment era important. Sí, però jo sempre els deia, tranquil·litat, deixeu-li temps. Jo mai he dubtat de que... Home, perquè ha fet partits boníssims amb el Barça, però portava més dolent com en tindran algun altre més. És normal. I ja ha tornat a ser No, va ser un partit que vaig dir, joder, puto Pere, un partit lamentable, però que alhora dius, m'ha agradat molt de veure com han defensat. Sí. No és el que hem d'aspirar, però bueno, en Xavi també va reconèixer-ho, per tant. Sí. Es va guanyar. Bé, la notícia. Parlem del senyor Javier Tebas, que és un altre inepte de És l'aristocràcia espanyola. És un madridista. Vale, doncs torno a començar. És una altra mostra de la ineptitud espanyola. És que és literalment de això. vegades hi ha gent rica que sincerament no saps com és. És un fatxa, perquè és un fatxa i és veritat. Sí. És veritat.
típic de Madrid, centralista, bé, ja m'entens, no, Pere? Per ficar-te en context. De la falange. Típic que em formaria part, què cony, és un fatxa, i és així. Però que ha tornat a dir que el Barça no podrà fitxar a l'estiu. També va dir-ho a l'estiu perquè vam fitxar. És molt pesat, la veritat. No diu, només ens tira merda a nosaltres. El Barça fa alguna cosa? Pues fa una nova llei que no pugui fer-ho. La cosa és, si ara tenim problemes econòmics, és perquè aquest... Tonto? Sí. Imbècil? Sí. Volia dir més, però no vull que ens treguin el vídeo. Exacte. Aquest tio va ser el que va permetre totes les coses, totes les liades econòmiques que ens va fer el president d'abans. Per tant, si ell ho va permetre, si ens fica tantes traves ara... Però és que estava a punt d'acabar un altre cop al club, digues. Si ens fica tantes traves ara, per què no em ficava abans? Perquè és un... És que, tio, em té ratllat tot. Perquè devia veure que el Barça està anant a la merda i dic, ja està, tot tranquil·lament. Ha vist que clar, perquè és del Madrid, a veure. És increïble i deu que està, hòstia, tinc els ous escolta, com pot ser el president de la Federació, de la Lliga, és que de tot, de la Federació Espanyola també són madridistes declarats. Són del Madrid declarats. I molts àrbitres. I molts àrbits, i doncs, mira, sincerament em toca els collons. I que ens no vingui cada dia a tocar els collons amb no podreu fitxar, no podreu fer tal. Ara, però és que a més, en Gavi que el van inscriure, ara han presentat un recurs a no sé quin tribunal perquè no poguessin inscriure en Gavi. Però que tu entens que, mirant, em fico sèrio, sense el Barça, la teva lliga no val una puta merda. Exacte. Li peles a tothom. Tu has vist algun altre president en tot el món que tiri merda sobre un club de la Lliga al qual li està donant potser el 20-30% dels ingressos que té? És que és un... Sense el Barça estaries al paro. No vull que estigueu tristos, però dubto que miri un podcast en català. I què? Però em vull desfogar. És veritat, el teu salari de merda, que per cert l'has pujat a un pilot en els últims des que va sortir escollit, se l'ha posat un pilot. Cobres per no fer res, només per tirar-nos merdes. Doncs no ens en tiris, perquè sense nosaltres la teva lliga no fa res. Sí que fa alguna cosa. Fica lleis en contra del Barça. Bueno, però és que ni Florentino Pérez ni els del Madrid estan conformes amb ell. Que has estafat a tot el futbol espanyol amb la merda del CBC, que és un contracte de drets televisius que el Barça no va voler firmar. Exacte, i per això ens tires merda, perquè no som tontos com la resta de clubs. Clar, estàs arruïnant el futbol d'Espanya, i és així. La resta de clubs era com, firmo això i tinc tants milions, vale, però podries haver aconseguit un patrocini millor. La Lliga ha passat d'estar aquí dalt a ser una puta merda. Jo miro els partits i em fan fàstic, la veritat, Em miro el Barça perquè és el Barça, però és que la Lliga fa fàstic. Jo me'n recordo abans que mirava partits d'altres equips, com podríem dir fins i tot, algun dia vaig mirar algun partit al Cádiz, perquè sincerament el Cádiz està interessant, o antigament que hi havia el Màlaga, que estava increïble. Sincerament miro el Barça i a vegades el Girona, i parem de comptar. La qüestió és que para de tirar-nos merda, perquè si tu no vius sota un pont és gràcies al Barça, vale? Per tant, deixa de tocar els collons perquè ja canses. Perquè sincerament, quasi bé et podria dir, no, quasi bé no, 100% segur que ara mateix la Premier League és més interessant que la Lliga Espanyola. I no estem, clar, després et diran, no, és que mira les últimes Champions, les competicions europees en té més Espanya, però és que no estem parlant d'això, estem parlant de com a producte, la Lliga és una puta merda, ja està. Sense Barça i sense Madrid, ningú miraria. Per tant, deixa de tirar-nos merda a nosaltres, deixa de tirar merda per al tema també Superliga, per això ara tant Madrid com a Barça ens tires molt hate, però és que sense aquests dos clubs la teva Lliga no s'aguanta per enlloc. I no em vinguis aquí perquè ve que la Lliga està creixent i tal, una merda que està creixent, una merda. Està en caiguda lliure. Sí. Directament està en caiguda lliure la Lliga Espanyola. És un puto pallasso aquest home. He vist molts vídeos que la gent diu, si voleu entretenir-vos actualment amb la Lliga Espanyola heu de mirar partits tant del Girona com una altra cosa, no sé quin altre equip. Una altra cosa. 100% veritat. Ens venen en Tebas, també ho va dir en Florentino, això de que el jovent no s'interessa pel futbol. No, home, si ens fiques que hem de pagar 100 euros al mes per mirar-lo, si et sembla el miraré, saps? També va fer declaracions en contra de la pirateria. Senyor Tebas, com vols que em pagui jo? Futbol. M'ho pregunta, m'ho expliques. Si em fiques opcions, pagant un preu decent, jo t'ho pago, però si he de pagar un terç de lo que cobro, doncs no ho penso pagar, la veritat. Jo, sincerament, senyor Tebas, jo el miro pirata, ho seguiré mirant pirata fins que no passi el puto preus. I que et donin pel cul. Ala, ja està, ja ens hem desafogat una mica. Perfecte. No, tio, és que és subnormal. És que és molt car, tio, mirar el puto futbol, jo flipo. No sé, carda de mala llet. Home, mira, una cosa. No, Pere, és que ens hem hagut de desafogar. Una cosa, no, però espera un moment. Tu, igual que nosaltres, gràcies a qui vivim, gràcies a qui subsistim, gràcies als papes, perquè ens fiquen, perquè treballen ells i ens donen calés. Pues, tu et ficaràs a tirar merda als teus pares tot el puto dia i intentaràs que perdin la feina? No,
No, doncs és el que fa aquest tonto. No, tio. No, Però com entenc, t'he ficat un exemple. Aquí pots opinar inclús tu, tio. És que no sé qui és. Miram, tu si És depens el d'algú, president de la Lliga. si depens d'algú econòmicament, si depens d'algun algú, no li tiraràs merda ni intentaràs que li vagin malament les coses perquè automàticament t'aniran malament a tu. Doncs és un tonto, ja està. Sí, tu imagina't... És el que fa. Tu imagina't, hi ha algun president a la Fórmula 1? No sé, Sí, bé, els de la FIA, però és diferent, és un món bastant diferent. Sí, tu imagina que hi ha aquest tio que cobra gràcies a les carreres i que comenci a dir no, aquest tio és un tonto. Sí, imagina't que es carrega tot Sí, i només ens bàsicament- porta a Lance Strolls. Bàsicament, la FIA durant l'època Hamilton, no? Tots eren dolents menys en Hamilton, que Exacte, podia fer podríem dir dolent. això. Però imagina't dir que això. tots els que són bons els hi porten més calés, que un d'ells és en Hamilton, per cert, es fica a tirar-los merda. Ara, Verstappen i Hamilton són una puta merda, doncs doncs la Fórmula 1 s'aniria avall. No, si la Fórmula 1 era al contrari, era com en Hamilton que guanyi i li donem tot. Sí, però tu És un puto imagina't hater. això i anar-li No, però no és comparable, ficant no és lleis perquè no pugui fer comparable, cotxes bons. El què? Tu imagina't anar, jo què sé, te'n vas ara per l'Alonso, que ha tret un cotxe que pot competir, i dir, no, Bueno, També ja ho veurem. Passat, això, Ah, això ho Avui saps. es veurà. Ah, però això. Demà. Com no passi Q2, em partiré la polla d'una manera. És fàstic, tio. Però ficar-te un exemple. Tu imagina't el president de la Fórmula 1 que ve allà, comença a ficar-se amb en Fernando Alonso, per exemple, i li comença a ficar noves lleis que li impedeixin ara córrer amb el seu cotxe. Bàsicament Red Bull, tots aquests anys. Podríem dir-ho, sí. Però seria això. Però en mode més bèstia. I ja està. Fica, me llamará la puerta enfadado, pero es casi imposible que el Barça pueda fichar. Calla't, que me la pela, que ja veurem si podem fitxar. Tenim palanques, tenim les Gilipolles, palanques. O sigui, ens dirà ell, podeu fitxar. I per què podíem fitxar abans? Quan ens vam quedar pobres perquè tu ens deixaves gastar. Nice. Aquest Què? podcast el voleu penjar, perquè... Sí. Ojalà es faci viral a algú només per tocar-los els collons. Aquesta per tio. Esteve Pere. Quina ràbia de gent, tio. És que, vull dir, normalment fem un podcast així divertit. Tio, però tu veus que... Com la tu veus notícia de la senyora que es cagava en el circ. No, però tu veus que la gent que té poder a Espanya és inepta, és que no serveix per res, tio. Això ho has de penjar sobre No serveix per res, no, però és veritat o no? tenim vídeo viral. És veritat o no? Sí. En Tebas, un tonto. En Rubiales, un altre. Això en el món del futbol. Anem a tots, a la majoria de llocs, i també ho són. La gent que té poder, no, perdó, perquè, per exemple, en Florentino té poder, però és tonto. que ja t'hem canviat, Aquest sí que és tonto. ja t'hem tret del context. Però que aquest és tonto. Ara ja t'ha ja no és allò de dir que diguem no, és que és un egoista, només mira per ell, no, és que aquest és tonto de veritat. Si els veguessis a Twitter, és el president de la Lliga i fica uns tuits esquís de cunyat, saps? De cunyat, literalment. Va penjar un tuit defensant que el Barça cobrava el mateix que el primer equip de la Premier, bé, el primer no, però que el segon o tercer, però alhora també el 13è equip de la Premier cobrava el mateix que el Barça i cobrava 5 vegades més que el 13è de la Lliga Espanyola. T'estàs tirant merda a sobre, tonto. És veritat o no? Només hem arribar al punt que un sol equip de la Premier ha gastat el mateix que tota la Lliga Espanyola No, en un mercat, a veure, arribes a veure jo crec que el tema regulació s'ha de regular, però si es regula tanta cosa aquí, doncs que vagi a la UEFA, bé, la UEFA és que són totes unes màfies, però que no ens tiri tanta merda a nosaltres perquè la resta estan fent el que volen i la teva lliga s'està quedant endarrere. Ens pots criticar a nosaltres de que gastem el que vulguis, però també criticar els altres, saps? Podem fer-li un aplaudiment, Nil? No, podeu anar allà i el pegues. No, jo et faig et faig un aplaudiment perquè estic d'acord amb tu. Avui en Nil ve trapella. Avui en Nil ha vingut sincer. Sí. Avui n'estic... No, però perquè quan parlem primer del tema allò dels impostos... Quines ganes del debat del dia. Em calento... Uau, una altra. És que avui no, tio, avui... No, avui acabarem el podcast que rebentaré la càmera d'un Bueno, me la pagues. No. Vols que passem amb al els passat de impostos la curiositats? pagarem. Va. El que es gasta en defensa amb càmeres. Hòstia. Tenim per Passem més a parlar hores. de curiositats, fem 5 minutets, descanses una mica i després segueixes No criticant. descansarem de res. Quin minut estem? Ens la pela molt. Porteu 20 minuts I quan xerrant. queda de bateria? Perquè podrem cardats. 36. Vale, Aguantem. Va, curiositat. Aquí, va. Deixa'm obrir les curiositats que no els tenia Vols obertes. ficar la de Colòmbia? Aquesta la dius tu. Vale. Aquesta... Jo crec que aquesta me l'has trobat tu, la fiques tu. Per tant, passem Aviam, al això passat ajudarà una miqueta a relaxar-nos. Bueno. Curiositats. Et falta més veu de dintre. Saps què vols? Curiositats. Vale, millor. Bueno, va. Fot-li. Digues, no, tu primer aquesta. Aquesta curiositat l'he trobat buscant el pallasso del dia, el de la setmana,
I, bueno, algú ha pitat, no sé per què, però m'he trobat amb això, Perquè com hem dit fa un moment, la gent condueix malament. que és una bona curiositat. Colòmbia, a Que no Colòmbia, s'hagi desprenat un dels nostres cotxes. a Colòmbia hi ha molta cocaïna. És broma, això no és una curiositat perquè això és un fact, i tothom ho Això sap. són factors. A Colòmbia, cada hora s'hi registren 34 casos de robos, Pere, torna a fer aquell moviment que vas fer l'últim dia que vam parlar. de tracos. No. No, però això és bestial, 34 casos de robos cada hora. De rob. M'agradaria veure aquí a Espanya com és, per poder comparar, però em sembla molt. Però és que cada hora, tio. Ja. És molt, sí. Quants al dia? Pots anar dient la teva, que ho calculo. No. Podria calcular-ho tranquil·lament de cap, seguríssimament. 34 per 12, Nil? No, fiquem 24. Ah, bueno, sí. Perquè això és la mitjana, 816 al dia. 816 al dia. I falten polis a Colòmbia, perquè amb la dels robos que hi ha... Ens anem a Colòmbia i en fem policies? Bueno, perquè els càrtels després ens Ah, però així no hi anem. compren. Bueno, Anem al sol. va. Voleu una sobre una guerra o sobre els esquerrans? Totes dues, va. Foli totes dues. Va, les dues. Vale. Segurament aquesta ja sabeu sobre la guerra. La guerra més curta va ser el 1896 entre el Regne Unit i Zanzíbar, Apostes. illa de Tanzània. 10 minuts. Quan creieu que va durar? 10 minuts. Tampoc et flipis. Una hora. Digues, espera. 40 minuts. 38 minuts. Ui, està de prop, Què va La passar? guerra Però més la van declarar i després van ja dir, mira, com que no tenim res Suposo. a fer-hi... Home, és que una illa de Tanzània, què vols fer contra el Regne Unit? Què volia fer una illa d'allà contra Sí. el Regne Unit? I em declaren la guerra i al cap d'un moment dic, sisplau, té, les claus de la meva casa, saps? Tot per tu. Sí. Jo crec que amb ganes en aquesta vida es pot Però tot, puc dir una cosa? Sí, digues. Només per tocar una última cosa d'en Tebas. Un moment, digues. Pago Dazón per mirar la Premier. No pago per mirar la teva lliga. Fomento la competència i ojalà et quedis sense salari un dia, vale? És que m'ho he passat perquè ara d'aquí mitja hora jugo un partit de la Premier, el miraré havent pagat de forma legal i la teva lliga ni la miro ni la penso Qui pagar. juguen? El City i Newcastle, molt bon partit. Vale, mire. Vale, bien. Següent curiositat, voleu? Vale, Sí. sí. A principis del segle XX, Sí? en aquells anys, ser esquerrà era considerat un problema pel que s'obligava als nens a escriure amb la mà dreta, provocant que molts esquerrans passessin tota la seva vida com a destres, com a dretans. Sí, ser un esquerrà era com un Això realment és greu, En el seu dia era greu, Clar. Tipus, estava considerat com algú... Normal. Tu què passa? No sé, El deixem què? estar. Podem pitar els nostres cotxes, És que pot ser. No, perquè està No, perquè si pites i no hi ha ningú al cotxe, sincerament... Ja us he dit que perquè si allà per alguna cosa, perquè es pot parlar. Vale, vale. Com a la grua faci desaparèixer el meu cotxe. No, tranquil. T'apunyalo. No arriben grus aquí a l'Alfred, és una casa. Això és com... No, sí, però, home, és greu. Sí, tu pot parar ja, Què pot passa? parar ja, m'està cansant, el tio aquest. Passem d'ell. O sigui, no serà que avui ja... Nil, tranquil. In tranquil, que a sobre es fica És que m'està preocupant. No, home, no. No, tranquil. No, perquè està pitant el teu de ficar-lo a la grua que està pitant, Nois, saps? que serà cap allà. Els cotxes no estan allà. Són allà. No, són allà. Són allà. Són allà. Perquè aquí no tens finestra, però són aquí. No sé, bueno. Són allà, fes-me. Això, que sí que abans si eres esquerrat forçaven a ser dretà. Sí, bàsicament. Avui hem dit tres curiositats. És trist. Millor secció impossible. Com que en Pere no ha portat la seva, doncs a mi em toca triplicar la meva. Sí. Doncs va, anem pel pallasso de la setmana. Un home... No era el crack, aquest cop? Sí, no és un pallasso, realment sí. El puto amo de la setmana. El puto amo, m'ho dit. Expressió molt catalana, de fet, Sí. Bueno, en castellà el puto amo també, no? Però ho veig més català, no sé. Potser és impressió meva, no sé. Bueno. Segueix. Segueix, sisplau. Un home es compra un sofà de Mercadillo i troba 6.000 euros en un dels seus coixins. Negocis, ni criptos ni res. Això és un sofà, bro. Sofà, bro, sí. El nou negoci està en comprar coixins. Comprar sofàs. Ai, coixins. Sofàs. No, què aquells. cony? I si coixis coixins, comprant coixins. només el coixí, què? Ah? Ojo, Podria haver estat millor el negoci tot, Ja em sembla, Però, i què va fer? Va rajar el coixí o què? No ho sé. No, aviam, si fiques el cap allà i notes que no és tou del tot, sinó que sents paper, i jo almenys ho obro per dir què Uah, és collons que hi ha n'hi ha dintre. d'haver-hi molt, és que ha d'estar literalment ple. Que hi càpiga en un coixí. Sí. Home, doncs això, que enhorabona, que... Un crac, Sí. un crac. Doncs Ja va, està, anem pel debat, només- sí, només només això això, vull dir. anem És que pel segueix pitant. debat. Sí, però és que segur que ho estan sentint, Ja m'ho mirar. Segur que ho estan sentint. I porta molt rato.
Jo no vaig res, no passa res. Bueno, seguim, va. Després anem a És dir el vostre altres coses, tranquil. Va, per mirar. Debat del dia. Aquí farem el debat arrel de el viral TikTok de la infermera de Cádiz que criticava, bueno, que estava inconforme amb que es requerís el seu en català per tal de per tal de accedir a les oposicions aquí a Catalunya. I el debat ve a ser de què us sembla de que el català sigui obligatori en qualsevol feina. Jo només dic una cosa, jo soc molt defensor del català, o sigui, jo aquí em controlaré. No, a veure, em sembla, Perquè, sincerament, si vens a Catalunya aprèn a parlar català. Una cosa. En el vídeo aquell hi surten 3 noies. Una no me'n recordo d'on era, però diria que era d'Extremadura, no me'n recordo. L'altra de Cádiz i l'altra de Sant Sebastián, que hem dit abans de nord i sud. Sí. Qui és l'única que aprèn català d'allà? L'única que ha admès que ella ho farà? La del nord, la del País Basc. Casualitats de la vida. Però una cosa, ja. Si vens aquí a Catalunya, no et demano que parlis català, perquè jo a la uni tinc molta gent que parla castellà. Jo t'ho demano. I una cosa, tens el micro pràcticament en 90 graus. El tinc agafat. Ricard. Perdoneu, és que el tenia d'altra forma. El tinc per parlar perquè el tinc agafat. I jo t'ho demano. Jo parlo en castellà amb gent que sé que porta molt poc aquí i són molt nous. Jo parlo castellà molt perquè des del primer dia l'he parlat i ja hi parlo castellà amb el resta de espera, si portes poc temps i és per tema estudis, m'està bé que no vinguis amb nivell de català, però, sisplau, tingues una miqueta d'educació i aprèn català de mica en mica. Vaig tenir una baralla. Però hi ha gent que no. Jo parlo amb gent allà a la uni, que ells parlen castellà. Lo mínim és que ho entenguin. Lo mínim és que ho entenguin. Tinc un xilè a la classe que va venir sense sentir idea de català, es va apuntar a les classes en català, al primer quatrimestre. Està guai. Imagina't. A mi no m'ha passat mai encara el fet de que algú... Sí. Doncs per la cara, però bueno. A mi no m'ha passat mai el fet de que algú a la classe digui no entenc català i que facin la classe en castellà, però si em passa no crec que acabi bé aquella classe. A mi em va passar que a la classe van dir, ostres, que com que havia de venir una d'intercanvi, van dir, doncs podeu hem de canviar la classe castellà. I és com, per una tia no me la faràs canviar. O sigui... No, t'agafes una puta classe en castellà, que ja n'hi ha. Sí. Per això, nosaltres tenim una classe que és en castellà, però aquest xilè, per exemple, no sabia que hi havia una classe en castellà, es va apuntar a la de català, i no va demanar canviar-se, es va parar que s'acabés el primer quatrimestre, i mentrestant tenia un amic meu allà al seu costat que quan no entenia alguna cosa li traduïa i el tio feia classe com qualsevol altra persona. És que és ganes, és que hi poses ganes i el pilles saber en castellà. Em va sortir també un vídeo d'una noia, no sé si era de Finlàndia, que portava aquí un mes i ja sabia parlar català i sabia de les coses més difícils del català, les hores. Sí, jo això els estic explicant a tots els espanyols de la meva regió. Jo solo dir a les 2:30. Jo no. 2:30. Jo sí són la 1:35, els dic, són 2:45 minuts de 2. Ja. Jo amb la meva defensa és per que l'utilitzant molt l'anglès les dic igual que en anglès. Tot i que també podries dir 2 quarts tocats, Ricard, no, però és veritat. Podries dir 2 quarts tocats i els hi fas més fàcil. No, perquè si són 2:45 minuts de 2, s'ha de dir que es diu. Però si són dos... Jo arrodoneixo els quarts. Sí, les dues... No, la 1:36... Que els hi dius? 2:05 minuts tocats de 2:06 minuts de 2. No es diuen 6 minuts normalment. Sembla que es diuen de 5 en 5. No, però això que estem en tema feina, clar, el xilè aquest, per exemple, si vol buscar una feina, jo no li demanaré que de principi la sàpiga, però que es fiqui un curs i que mostri interès per conèixer la llengua, i que la llarga en sàpiga. Però si ve aquí una noia de Cádiz, que vens de Cádiz, i on vens aquí, no, jo no vull aprendre català, doncs et quedes a Cádiz i ja està, tonta. Això és odi cap als catalans. A més, sí, literalment. Jo quan estàvem a primer de batxi vaig estar mirant per anar a estudiar la carrera a Dinamarca, amb un altre que ja sabeu qui és. I si tu estudies allà la carrera en Dinamarca, evidentment fas la carrera en anglès, però el govern et dona, o sigui, et dona les ajudes si tu fas classes de danès. Espera, que aquí hi ha classes gratuïtes de català, que jo conec gent que treballava amb mi a la feina... Tot és tenir interès en tot. Que venien, no sé d'on collons venien. Vaig estar parlant amb ell i em parlava a vegades català, em deia frases en català i dic, hosti, molt bé, no? I diu, és que n'estic aprenent, vaig a classes. I diu, molt bé, com és això que vas a classes? Diu, perquè si vaig a un lloc a viure, m'agrada respectar la cultura del lloc. Òbviament, tu no aniràs als Estats Units parlant castellà, jo vaig sentir allò i em van venir ganes d'abraçar-lo. Dient, per fi una persona que diu les coses. Però és que és això, el del vídeo de l'infermera, ja... Jo entenc que cadascú pot tenir la seva opinió, però digue-ho amb respecte, perquè ho dius ja de forma despectiva que flipes, saps? No, però és que molts cops això és culpa nostra, també, Sí. Perquè et ve gent de, per exemple, Sud-amèrica, que són els menys que parlen català normalment,
Però molts n'aprenen. Hi ha molt odi cap al català. Però en general, fixa't que la majoria no n'aprenen. Ja. Els de Sud-amèrica amb l'excusa que com que aquí es pot parlar castellà, parlen castellà. I nosaltres, com que som tontos, els hi parlem castellà. I ara ja no. No hem de parlar en català. Jo no parlo mai en castellà, no no ningú, així. saps? No, jo mai parlo castellà. Jo només parlo castellà si em diuen què vol dir això, li dic en un moment. Llavors, quan vas apreciar Tunil, tinc mal rotllo amb les Sí, recepcionistes anava a dir-ho. la residència. Quan vaig anar a la seva resi, la recepcionista ens va estar a tope borde i és perquè parlàvem català 100%. Perquè jo li vaig dir una cosa en català, li vaig demanar i em va dir perdona, ¿me lo puedes decir en castellano? Li vaig dir no. A veure, estàs treballant. Li vaig dir en català. Li vas dir que no. I li vaig dir en català a poc. No sé què li havia de dir, algo. Li vaig dir, pues imagina't que li haig de dir... No, un aplaudiment, sisplau. No, però imagina't que li haig de dir tu que el gimnàs, jo què sé, tanca molt d'hora. Pues, el gimnàs tanca molt d'hora, podríem canviar alguna cosa? No t'entiendo. El gimnàs tanca molt d'hora. Que no és molt diferent que el castellà. Ja està. Però és que clar que t'ha d'entendre, tio. És una tia que segur que és de Barcelona, o no? No ho sé on és. N'estic segur que és d'aquí, seguríssim. O que l'entén el català. Si no ho fas perquè no li surt dels collons. És que hi ha molta gent també de Barcelona que... L'únic que jo m'estic trobant últimament que quan faig pràctiques o alguna cosa amb gent de Barcelona, al principi et venen parlant en castellà i després et comencen a parlar en català i ja està. Jo, això, a la uni n'hi ha un... que els hi costa, però... Com que des del principi vaig parlar en castellà, ja m'hi quedat perquè si t'acostumes a parlar en castellà amb algú després es fa raro, però amb la resta no, tot català ja. És que jo amb els que em parlo, clar, hi ha per exemple un que parla castellà, però perquè és de... Crec que em va dir que era d'Euskadi, no me'n recordo d'on em va dir. Va venir amb 8 anys, parla català perfecte, i quan em va conèixer em va dir, vols que et parli català o castellà? Dic, tu parla'm amb aquest sentit més còmode, dic, però jo et parlaré en català. I em diu, m'està perfecte. I és ell em parla igual, castellà, allà jo a la li parlo uni... català, i els meus amics quan em parlen a mi em parlen castellà, i si ell està, aquest nano està a la conversa, si li han de dir alguna cosa ell, o li diuen en català o li diuen en castellà, però sempre el català està pel mig. I la cosa és que, per exemple, allà a la uni, els profes que parlen, jo ara diria que ara totes les classes, excepte un seminari, perquè la profe és argentina, doncs la resta són en català. Però, que bueno, també podria aprendre la tia, però bueno, mira. La cosa és que això em fa ràbia, perquè hi ha molts que saben català, i el profe parla en català, li demanen un tutor i li demanen en castellà, el profe, clar, els contesta en castellà, ho entenc, però tio, si el profe t'està parlant en català i tu saps català, pots parlar en català? No sé, pregunto. És tan esforç per tu? Clar, el meu profe, si els hi parles en català, el pitjor és que... en castellà, ells et ponen en català, o et venen a tu personalment i et diuen, mira, això és això, jo si li demanen en castellà ho contesto en castellà, que també ho entenc. Està bé, però el pitjor és que et diuen... Excepte una que és de Vic, aquella respon sempre en català. Com ha de ser, és que David, què t'esperes? Doncs hi ha molta gent que fa servir l'excusa de és que me da vergüenza, i és com capullo, a mi també em feia vergonya parlar en anglès al principi que estava a Barcelona i en castellà també, i a mesura que vas parlant perds la vergonya perquè vas pillant fluidesa. Si anem a Madrid que parlarem en castellà, sí. Doncs ja està. I dius, no, Catalunya és Espanya, et calles. Sí, calla. Sí. Vas a comentar Catalunya d'Espanya, et bloquegem. Tonto. Que molta gent que ens estarà sentint això dirà, ja, però jo tinc amigues que tal, que venen de fora. Tonto. Vale, m'està molt bé, però mentre estàs aquí pots estar estudiant el que sigui i prendre una miqueta de català, igualment que sigui una miqueta, però almenys per defensar-te i anar per Catalunya, podem demanar almenys, sisplau, em pots donar una tassa de cafè, almenys demanar això. És que a mi també em fa vergonya parlar castellà, et fots. No, a mi em fa molta vergonya parlar castellà, perquè el meu castellà és... A mi vergonya en si no No, el meu castellà no és pas dolent, però... Em toca la polla, tio. És que no. I a més, a Barcelona m'he donat compte que el català s'està perdent. O sigui, i també... ens ho deien i no us semblava aquí. Jo faig classes d'anglès aquí a Hostalets, que és aquí a Osona, i quan hi vaig, que encara hi ha molts nens, nens del cole, que van per sortir, sento molt castellà, però molt és molt, que dius, tio, els coles d'aquí... Aquí a Centelles també, Però nosaltres no havíem sentit castellà al col·le en la vida. Jo tampoc. Hi havia un o dos que acabaven aprenent català per normal. Jo tenia un nano de Sud-amèrica que no crec que ens estigui veient. Diego. Però, tipus, encara m'hi parlo i tal, que se'n va tornar a viure a Equador, era ell, i ell parlava en castellà, i tothom li parlava en castellà, i jo com, no, jo li parlo en català, i ell ho entenia perfectament. Jo li parlava en català i ho entenia perfectament. Jo entenc que a un punt, al principi, ho entenc, saps que no? Sí, però si portava tota la vida aquí estudiant amb nosaltres, òbviament entenia el català. Jo per això el que faig és, quan conec algú que em parla castellà, dic, entens el català? Si em diuen que sí, els hi parlo català. Si em diuen, sí, però algunes coses em costen, ja li parlo més lent, o si hi ha alguna que no entén, ell m'ho diu perfectament, diu, tu, no he entendido esto, i jo li dic en català, jo li dic en castellà, això vol dir això, i després
ja no hi ha cap problemes. Tot es basa en això, amb el respecte cap a les I coses, tot es tracta saps? d'aprendre. Sí, que si no, la tia aquella del TikTok de respectar el català no el respecta per res. Tampoc hi ha I la diferència. cosa és Tampoc hi ha que... diferència amb el català i castellà. S'assemblen bastant. No, bé, jo entenc que s'assembla sigui més a l'italià, difícil, el català. Jo entenc que sigui difícil, però... Hi ha paraules que sí que són diferents, però n'hi ha algunes que dius... És No, que però sí, la és el cosa... mateix. És perquè són llengües latines. La cosa és que la tia Exacte. aquella ha nascut a l'Espanya del a por ellos, saps? A l'Espanya patriota i d'odi cap a Catalunya. Quan, pues no espera, vinguis. deixa'm tornar aquí a fer una Sí, calentada. però vinguis. A Cádiz, Andalusia, o sigui, Espanya amb Andalusia no sobreviuria, perquè Andalusia porta el mateix que nosaltres fa 10 anys. Jo em ficava amb Lleida, en Nil es fica amb Andalusia. No, però és veritat, portem molts més impostos i molta més cosa aquí a Catalunya Sí, no. que els teus pares. Però perquè ens hem saps? industrialitzat, també perquè ens hem industrialitzat Aprèn català. Ens hem industrialitzat abans i estem més No, desenvolupats. aprèn català, És que no, Catalunya- vés-te'n a Cádiz, A tu, nivell- no aprenguis català. No et volem aquí. A nivell històric, Catalunya s'assembla bastant a Anglaterra. Tipo, a nivell Va ser evolutiu. el primer Parlament d'Europa, però abans només era Europa al món. Va ser també el primer industrialitzat. El primer, és que el primer industrialitzar-se Parlament va Espanya, ser- Catalunya, i bueno, i també el País Basc. El primer Parlament va ser Catalunya, I però com després- que era del merder, pues queda molt amb Anglaterra, el Parlament d'Anglaterra. Però vull dir, els parlaments de Catalunya Sí. i Anglaterra van anar por ahí. La revolució industrial van dir tothom, va començar a Anglaterra, va començar a Anglaterra i Catalunya. Bueno, a Catalunya no sé ben bé, però el primer d'Espanya va ser 100%. segur. No, Catalunya va començar... Catalunya sempre ha anat millor que el Sí, resta ho vam d'Espanya. estudiar aquest any. Però és que en tots els països, a Itàlia també, el nord sempre ha anat molt millor que el sud. Perquè al sud, quan hi ha sol i platja, la gent, pues... És igual que França, no mai per França. Ah, sí. França fa fàstic en general. Tipo, és un atac al mapa que podria ser mar. Ja, però mig teu és francès, pel que ens vas dir. El cognom Aquí ha anat a fer mal. Però també hi ha anglès, també hi ha part anglesa, per tant... Factos. Doncs, si tu mires al sud de França, fa molt més fàstic que al nord. Mira que al nord fa fàstic, Però... Hi ha Catalunya Nord, Cuidao. És que em sembla que a Catalunya Nord passa similar que ens passa a nosaltres. Que els impostos no van cap allà. Ja, sí. No, és tal qual, Si tu passes per Catalunya Nord, està feta una puta merda. Sí. Però també és com una regió a la qual no vol ser part de França, perquè sincerament Catalunya Nord vol ser Catalunya. Bé, no ho sé, no tinc ni idea. la Jo veritat. vaig allà per allà. No tinc ni idea. Jo vaig No dir- tant com aquí, No tant com aquí, però jo vaig anar per allà i hi havia gent que et parlava català. Bueno, però Parlaves amb també ells t'he de i dir- sincerament no volien ser de Jo França. si fos ells em quedo a França, perquè si venen a Catalunya es passen a Espanya. No, que faran Jo em pitjor. quedaria a França. No, Saps? s'estan esperant a que nosaltres Sí, aconseguim Jo també ho estic esperant. Portem molt temps fer esperant. un tot oceà això. entre nosaltres i Espanya. Jo crec que si hi hagués un oceà entre nosaltres i Espanya seria més fàcil. Mira Sud-amèrica. Tanques fronteres i ja està. No, Jo hem de crec- fer... Jo aigua al crec mig. que s'ha de ser més radical. Jo crec que s'ha de ser més Anem radical. amb pales, Pere. Jo crec que amb Espanya s'ha de ser més radical, perquè tema parlar i putes merdes s'ha fet tota la vida i estem on estem, saps? Sincerament, Espanya sempre ha tingut les ganes de prohibir el català a tota cosa. I tenim el govern, hi ha molts bienquedes, saps? I mira, pues... Tots sabem perfectament si Però- però una vol cosa, surt al una Parlament cosa. com a president, El senyor- català se'n va a la merda. Sí. El què? Per poder que em fico un si Vox es fica com a president... Anar-se'n a la merda no crec, perquè si no se'n va anar amb el franquisme o amb el decret de nova planta, Però en el franquisme no se va anar perquè la gent hi parlava d'amagat, per dir-ho així. però és que a nosaltres ens suda la polla, jo seguiré parlant en català. No, clar, Mira, no, jo és que també. el meu adult espia, em suda la polla. No em posaré a parlar castellà perquè el gilipolles aquest de torno em diu que no em puc parlar català. Uau, avui sorten... És molt maco, que estem parlant, m'estan cantant. Va És haver-hi... que jo ho sento molt, però és que... En Gabriel Rufián, tio. Un ídol català, quasi. No, podríem dir. no, que jo crec que aquest és bastant cabron, també. És molt cabrón. Doncs un moment, deixa'm... No, que res, que... Un moment, espera. No sé, jo, sense enterrar-me gaire, però el meu pare em parla bastant malament. Anava a dir, deixa'm acabar, que anava a dir, és que el català no és tema independentisme, no, o sigui, és tema Sí, és tema cultural. cultural, sí, Exacte. totalment. És prohibir la cultura. Ja, Si Espanya és rica a nivell cultural, senyora de Cádiz, no és per Cádiz només, que també, però és per per la multiculturalitat que hi ha al país, com Galícia, que tenen el gallec, No, però és que- el País Basc amb l'eusquera, i aquí el català, entre d'altres coses. Per tant, és que no té més. No, però és que Gran part d'Espanya et ve gent que això. són antiindepes i no és que el català, tonto, però és que no és independentisme, no, o sigui, és la teva puta cultura. Per molt que tu no vulguis parlar català perquè ets mig llondro, doncs Però molts que- és cultura Però que del tu teu ets lloc. tonto per cultura i ho vols seguir sent, doncs jo vull seguir però, parlant però català. molts d'aquests que ho diuen, a vegades no són ni d'aquí. Jo en tinc una resi, és que em no posa... diuen, no. Quina puta ràbia em fa. Un tio de Madrid. Et posa. Quan portem de bateria? Perquè podem anar tancant,
19. Doncs, Vale, tio, vale. un tio de Aquí Madrid es pot acabar queixant, no passa res. que et ve amb la bandereta d'Espanya aquí i quan sap que ets català o alguna així et ve i et diu ¿qué te parece la bandera? I és com, ets tonto. Tipo, no. estic I la bandera no ho normal. sé, però mira, sense conèixer tu em sembles un inútil. No, però I un no ho fa imbècil. per la bandera, perquè ja em diràs la puta bandera a mi. Però ell és un Macarda. imbècil. Però t'ho fa a nivell de provocar-te, de Sí. dir visca Espanya, Jo, saps? per exemple, a la meva uni tenia ara aquell company que passa a les classes de castellà. S'ha d'acceptar, és una miqueta faig a Vox, perquè porta posteres de Vox, Sí. porta posteres de Vox, va anar a manifestació Digue-li de que Vox. m'emporta. Té una pulsera d'Espanya de la... És cristià, és d'algú de Santa Maria de no sé què. Bueno, tipo, és com aquella... Va bastant conjuntament cristianisme va i tot molt. fetxisme, eh? I... Si t'hi fixes... Respectem-ho perquè hi ha gent que no. No, però vull dir, normalment si Però- ets fatxa... Sí, Per què? Perquè la religió és una manera de manipular Però- la però- societat i el feixisme li anava de puta Però nois, mare. però aquest amic meu portava aquí banderes, vale? I me'n recordo un dia li vaig dir, com és que porta aquestes banderes? Perquè em portava moltes i dic, aquesta bandera aquí, això de què és? I m'ho va explicar, diu, et molesta? I dic, a mi molestar-me, tu creu que vulguis? Diu, vale, perfecte. En cap moment em va restregar les banderes ni res. Ell em va... Quina bandera portava, però has dit? No, portava la bandera d'Espanya, Segur que la portava en blanc, portava ja. no sé què de Vox, portava moltes coses. La creu de Borgonya. A l'ordinador tenia enganxines d'exèrcit, tenia l'ordinador firmat pel coronel de l'exèrcit. Jo em de sap greu, Barcelona. però no li respecto. No, però No, jo sí, vull dir, sí. Jo no. No, però, per exemple, ell em va dir, et molesti? I em vaig dir, a mi no. A mi molestar-me no, però- Ell em va respectar a mi, jo vaig respectar a ell i tots dos som amics. A mi em toca la polla Està. que et vinguin a tocar els collons. Tipo, que et vinguin a provocar. Però si tu pues, et vols fer el guai portant pulsetes de l'exèrcit, pues, fes com vulguis. Apa, si jo et respecto, tu em respectes. A Exacte. veure, respectar-lo no, però em sembla un pallasso. Ja No, pots creure el que vulguis. No, perquè Jo potser tu podria té el arribar a mateix creure, dret ell a portar una bandera d'Espanya que tu una estelada. Però és diferent. Jo no dic per lo de la bandera d'Espanya, jo dic pel tema exèrcit i tot, saps, també? Em sembla és un que a mi pallasso. està en contra de l'exèrcit. Clar que sí. És molt utòpic tot, però per mi no haurien d'existir els exèrcits. Em digueu el que digueu. La mili Hi ha països que no tinguin exèrcits, de fet, no? Andorra té exèrcit? Jo no ho veig clar. Andorra, que va declarar la guerra a Alemanya a la Segona Guerra Mundial. Sí o què? Sabe que sí. T'imagines, tio? Mira, països sense exèrcit. Andorra, Dominica, Granada, Kiribati, Liechtenstein. Granada. No, Granada, sí, és un país, és com una illa de per allà. Anava a dir, no sé que Granada era un país. Central Les Isles Units. Marshall, o sigui, després de les bombes nuclears dels Estats Units, tipo, no es poden ni considerar illes ja. Les heu vist mai o no? Tipo, es veu la illa i que al mig és mar. Per què? De bombes i merda. L'he provat, bombes. Pot ser modo donut, podem dir. És on està, la sèrie d'en Bob Esponja està basada en les Illes, sí? Illes Marshall. No, a veure, jo entenc que ha d'haver-hi que estigui... O sigui, entenc que hi hagin d'haver-hi defenses i tal, saps? Però la cosa és que hi has d'invertir molt menys, ja està. A Suïssa, no estem en època de guerra. Suïssa no té un exèrcit I una com cosa, a tal. vosaltres aniríeu a la guerra? Depèn. Depèn del motiu. Jo no aniria per res del món. O Jo sigui, no també. aniria ni per Catalunya, ni per Espanya, ni per polles d'aquestes, saps? Tipo, jo ara em dius, me'n vaig a la guerra a Ucrània, et dic, ets tonto. Tipo, Sí, tal qual. Què Jo perquè vull creure en que la guerra, si tothom pensés com jo, no hi hauria exèrcits, saps? sí, però no tothom pensa. Ja ho sé, però és el pensament correcte, amb això em sap greu, però és veritat. Sí, això és veritat. Bueno, és que jo a guerra no aniria. Tipo, em fotria l'hòsties si algú que m'importa està passant les A mi putes. sí, de cop i volta ve... Bueno, clar. Però anar així a la Home, trinxera, saps? perquè sí. Si estan fent mal, un exemple minoritari, però, bueno, diferent. Si estan fent mal a algú que estimes, tu no et quedaràs allà. Pots parar, sisplau? Home, no et farà ni puto cas, saps? Però... Si ara Rússia de cop i volta se li anés, conquerís ja Ucraïna d'una vegada i vingués a conquerir ara Catalunya, tu et quedaries així de mans endarrere dient, bueno, doncs que Però no sé què Depenent prefereixo del si està context. Rússia o Espanya, eh? Depenent del context. Depenent del context. És un bon canvi. Depenent del context, però jo crec que no aniria a la guerra. No, tu deixaries que et conquerissin. Per res. Que et bombardegessin casa teva. Bueno, Jo marxaria. Sembla que No ho sé què faria, és complicat. Jo segurament marxaria, tipo... Perquè, o sigui, t'estàs cardant d'hòsties per una cosa que no és ni teva. Per exemple, la guerra d'Ucraïna van ser els polítics que es van calentar. Vull dir, Sí. Sí. realment, la persona que està allà a la trinxera, en general, potser algú que sí que té un motiu extern més bèstia, però en general és perquè els polítics es van brallar i pues, els hi va tocar anar a la guerra. Lo bo d'ara jo crec que és que en comparació amb la Primera Guerra Mundial, que tothom anava, oh, que guai, anem a la guerra tal,
pues, ara la gent ha vist moltes coses per veure que la guerra fa puto fàstic. Home, només en veure les missions Bueno, que però és té, que depèn de abans- cada país i dius... No, i no per això, però és que és anar allà... a Abans t'ho morir a venien patir. bé perquè inicis. No, però la cosa... Tu creus en estar lluitant per una persona, tia, que hi vagi ella a lluitar? És que No, clar, no, tu, escolta, que hi vagi el senyor Putin. Ara a mateix no ho lluitar, creus, i els però Zelensky també, que hi si vagin hagués tots, estat sí. a Alemanya defensar el teu país, sí, el però per una persona. 38-39 amb la Bueno, publicitat perquè que tenen feia en aquella adoctrinat, època, Perquè tenen adoctrinat, Clar. perquè l'educació no era parcial, que diguem, no? no educació, era... Bueno, també les joventuts hilarianes, que collons. Però, en general, la publicitat que et donaven era com, sí, hem de lluitar. Perquè hi havia pobresa, i quan hi ha pobresa falta educació i falta de tot. Bueno, Bueno, desesperació. sí. Sí, però jo no crec en anar a lluitar per algú, la veritat, perquè al final sempre vas a lluitar per algú, saps? I no, és com ves i tu, tio. Tu no mires les sèries i a l'època medieval el rei era el que anava a davant de tot. Pues ja està, no? Sí, això és veritat. O sigui, no qui vagi ell, no? Tu estàs allà, no? És que jo he de planificar-ho, mira. Sí, la meva mort planifiques, tonto. Ell no planifica res, ell està aquí i espera que els altres li diguin què ha de fer. Estratega. Vés-te'n a jugar al Hearts of Iron. Ja està, que jugui algun joc de merda si vol planificar i tot, En Pere hauria de liderar tot l'exèrcit, perquè en Pere ha jugat al Hearts of Iron i ja sap No, com però va. és No, veritat. si li dius això, vols anar amb jugar Vila. estratègia, Després doncs de jugues que- un joc. Hòstia, ojo en Vila, Jo i en Vila, ojo, història real de jugant al Hearts of Iron, jo i en Vila És un joc d'estratègia militar que, bueno, pots conquerir. teníem conquerit quasi tot el món, estàvem conquerint Japó i de cop vam veure que ens estan entrant per els francesos pel mateix lloc del desembarc de Normandia. O sigui, ens van fer un dia D En sèrio? i ens van donar fort pel cul. O sigui, aquell dia... Eureu a Alemanya? no direm res. Sí, 100%. Però aquell dia... Alemanya i Itàlia. No. Alemanya-Espanya, crec. Hòstia, que... Us veu liar amb Espanya? No, en Vila era Espanya i Alemanya, em sembla. vale. I... I que no us podies aconseguir que Catalunya fos independent? Sí. Sí, oi? sí. Ho heu provat? És que pots aconseguir el que vols. És que és això. Abans ha sortit una I notícia... tornem a jugar i fem que No, a Catalunya veure, sigui independent. no comentem. No la comentem? No, jo crec que Ok. sí, portem molt rato i ens anirem bastant ara, jo crec. Voleu fer una partida de Hearts of Iron i fem que Catalunya sigui independent? Vale. Endavant. Jo, Va. per mi vale, jo vull provar-ho. Va. Va? Bueno, Va? jo aniria tancant aquí l'episodi d'avui. Va, El debat també ens hem Va, anat molt va, perquè... va. Escolteu, pareu ja. El debat ens hem anat molt perquè no hem parlat tant de les llengües, però... No, hem parlat molt de la llengua. Sí, no, també, Hem és parlat de la veritat. Sí, cultura, sí. en conclu- Però en no, conclu- no hem en parlat tant conclusió. de que sigui obligatori la feina, Vols però... que faci un resum del debat del dia? Sí. En conclusió, si vens a Catalunya has d'aprendre català, no et demanem que arribis aquí ja sabent És que- català, sinó que tinguis almenys interès en aprendre. Exacte, i que per la feina. ens respectis el nostre Que I per cultura. les més sent feines infermera, siguis- i més sent infermera, Sí, que clar. evidentment hi ha gent gran que no sap parlar Això, castellà. que per les feines de cara al públic sigui obligatori. Que no et dic que en una fàbrica sigui 100% obligatori, Però que n'hagis d'aprendre però també, que n'hagis també ho ha de que n'hagis ser. d'aprendre. Clar. Perquè per això existeix un pla de subvenció que hi ha a Catalunya, que és que bàsicament t'ensenyen a parlar català i te'n pots anar, no sé quins llocs saps, pots anar i et donen classes gratis, que no has de pagar ni un euro, només has de pagar el transport per anar cap allà. Ja està. Que respectis la I cultura. ara, amb lo del bono del transport, tens el tren gratis. És que ja està, és que no necessites res més, és tot gratis. En Ricard està content amb el tren gratis. Jo el tenia gratis, però sí. Jo, Pau, És la veritat. té jove i ja està. Així puc anar amb bus també, amb metro i amb el que vulgui. Sí. Bueno, però us agrada el meu resum, doncs? Sí. Bueno, Ja està. doncs va, moltes gràcies Sí, per ara- haver-nos ara aniré a escoltat les avui. desaforades Quant rato de- portem de avui? càmeres. Ens hem estat rato. Avui portem, Hora- és que no ho veig, hora 40. pujo el brillo ara ja. Sí, sé. posa, posa. Ni el desaforat més sota darrere càmeres? Sí, hombre, diré coses... Hora que- 40. Hora 40. 40. Va, ens hem passat molt avui, em sap greu, però... Val la És pena. que avui venies molt encès, Tonil, i ens has encès a nosaltres. No venia encès, m'he encès, Avui- tio. avui Perquè aquests podria temes ser em el dia que ens calenten fessin molt. virals. Aquests temes em calenten molt. vingut a dir factos. Sí, però avui podria ser el dia que ens fessin virals, tant per positiu com per negatiu. Sí. Doncs és igual. Puta Espanya. Però espera, Algú havia de dir-ho, no? Algú havia de dir-ho, no? sort que no has dit res del rei, perquè si no sí que et vindrien a per tu ara. Nois, ens veiem la No pròxima. he dit res, no he dit Va, res. en definitiva, això. Ens estimem molt el rei. No diguis tonteries, no diguis tonteries. No diguis tonteries. No, és igual. No No, t'estimem ja, el rei. va, No anem. som monàrquics, que el donguin. Tenca. Ja està. No, ja tampoc hem d'anar cada aquí tan ben No, bé, despedim-nos una Està miqueta. tancant la bateria. Ens veiem en el pròxim podcast. Recordeu-vos de seguir-nos a tant a Instagram, Moltes TikTok, gràcies. i YouTube, Spotify. Compartiu amb tots els vostres amics. Esperem que ens seguiu escoltant i fins la pròxima. I visca Catalunya.
Lliure. I puta Espanya. Adéu.